Bon dia a tothom. Aquesta sala fa molt de goig. Ha plegat tantes persones que estan interessades per un tema específic, que és el tema de la variació territorial en els diccionaris. No cal dir que agraeixo la secció filològica i especialment el seu president, els directors del diccionari i els presidents de la Comissió d'Estandardització i de Lexicografia que m'hagin convidat a fer l'apertura d'aquest seminari que, com sabeu, afecta de ple l'Institut d'Estudis Catalans, no només la secció filològica, sinó l'Institut d'Estudis Catalans, per tal com, per dir-ho d'alguna manera, tant la representació com la implicació en els productes normatius, en els recursos normatius que surten d'aquesta casa, són obra de tot l'Institut i, des d'un punt de vista simbòlic, així es va establir i és bo que així doncs continuï. L'objecte, com deia avui, és la variació territorial en els diccionaris. I l'ocasió és òptima perquè som a l'inici d'un nou diccionari. Per tant, la sessió d'avui ens ha de servir no només per exposar el que es pretén fer o que s'ha començat a fer o que s'ha pensat de fer en aquest nou diccionari, sinó també per aprendre dels altres, perquè exposar-ho vol dir rebre unes reaccions, que us agrairem que siguin com més vives millor i espontànies millor, sinó que també ens permet aprendre dels altres. Això sí, jo sempre dic que s'ha d'aprendre dels altres, efectivament, però s'ha de passar pel sedàs de quines són les teves pròpies, la teva pròpia singularitat, quines són les teves pròpies necessitats i les teves condicions. I és a partir de la valoració de què han fet els altres, que són bones idees, de què pensava jo que podia fer, que poden ser també bones idees, passat per aquest filtre de i què necessito i què persegueixo i quines són les meves característiques de partida, que s'extreuen les bones decisions. No, jo sempre he dit que no s'ha de copiar mai, perquè quan copies t'equivoques, perquè les situacions sempre són diferents. Per tant, hi ha d'haver una reflexió intermèdia entre allò que és una bona pràctica, allò que és una bona solució per una situació determinada i allò que tu adoptes per a la teva situació, que, com deia, ha de ser fruit de la reflexió, d'una reflexió. És cert que, hi he posat uns exemples, però no m'estenc. Però té a veure amb el Brauli, com que és des d'ahir, per exemple, o la pròxima setmana a l'Institut, hi ha un debat sobre la recerca a l'Institut. I un dels primers temes és què fan les acadèmies europees en la recerca. Ja l'he sentit, això, perquè hi va haver una sessió prèvia de seminari. Diu, sí, molt bé, està bé, molt bé, l'Acadèmia Austríaca, l'Acadèmia Alemanya, l'Acadèmia tal, molt bé. Però és el nostre model? Estem en les condicions de fer el mateix que fa l'Acadèmia Austríaca o l'Acadèmia Alemanya? Ens ho podem permetre? O tenim altres singularitats que ens fan anar cap a una altra direcció? O els models d'intel·ligència artificial, pensant ara en el Brauli, que ahir em va fer notar una cosa important, diem-ne, del Pla Estratègic de Recursos Digitals de l'Estat. Ens podem comparar amb l'espanyol? No. Per què? Perquè la variació de l'espanyol, la dispersió territorial de l'espanyol és tan àmplia, tan àmplia, tan àmplia. I les condicions sociolingüístiques de l'espanyol i sociopolítiques i socio, fins i tot perceptives de l'espanyol són tan diferents que allò que surti com a proposta nostra de model dels motors d'intel·ligència artificial no pot copiar el model que s'haurà de generalitzar per l'espanyol i totes les variacions hispanoamericanes. Som una altra cosa, ens ho hem de plantejar. La segona idea que volia transmetre-ho és que, esclar, és evident que la variació és comuna a totes les llengües, vives. Per tant, d'entrada ens hem de felicitar. Si tractem la variació territorial, felicitem-nos perquè som vius. També hem de donar valor a les coses que tenim i això és una condició, jo penso, de partida molt important. I els diccionaris, lògicament, s'hi han hagut d'enfrontar en aquesta variació. Ara, com s'enfronten a la variació els diccionaris, que també és un fet de totes les llengües, aquesta variació, com deia, no només territorial, sinó interna, funcional, la variació és inherent a les llengües, si són llengües vives i en ús,
I aleshores s'hi afronten de diferents maneres segons el tipus diccionari, segons les característiques, segons què volen. Però en el cas dels diccionaris, digueu-ne, institucionals, normatius, prescriptius, més igual ara, però diccionaris que venen, que encara que diguin que no fan prescripció, si són d'una acadèmia de la llengua fan prescripció, si no ho diuen explícitament, els altres s'ho prenen com els usuaris s'ho prenen com a prescripció, aquesta situació és doblement delicada, perquè és clar, hi ha en joc molts altres factors que no tenen només a veure amb la llengua i amb la gramàtica, sinó que tenen sobretot a veure amb la pervivència, amb l'extensió i sobretot amb la pervivència i el model, i el model de cada una de les llengües. La lexicografia catalana té una llarga tradició en el tractament de la variació. Fabra, des de Fabra tenim un model componencial i a més polimòrfic. I per tant aquí hi ha la variació. Com Fabra ho va representar a la seva època? Ho veia als objectius de la seva època. Fabra no jo crec que no defugia la variació territorial, però en un moment determinat, o quan feia el diccionari li va semblar que les circumstàncies no l'havien de portar a enfatitzar tant la descripció de què passa en cada territori, sinó que l'havien de portar a la unitat de la llengua, a una unitat de la llengua, i va defugir les etiquetes, i etiquetes territorials no n'hi ha. Ja ho sé que després el públic, després del Vieco, ho va reclamar, però la continuació del Fabra, que eren els criteris del Fabra, la posició de Fabra va ser defugir la utilització d'etiquetes territorials. Per quina raó? Per la raó que, no, a vegades deia, en algunes contrades, a vegades feia una citació territorial més precisa, però en general deia, en algunes contrades, si ho recordeu, però esclar, és una altra època, ja no som a l'època de Fabra, som en un altre moment, i s'han produït canvis conceptuals molt importants sobre la norma, sobre la unitat de les llengües, sobre la normativa i sobre l'estàndard. I també hi ha hagut molts canvis sobre la gestió territorial de l'estàndard i fins i tot sobre la gestió territorial de la normativa, des del punt de vista, diguem-ne, jurídic, legal, administratiu. A mi em sembla que davant d'aquesta situació, sabent que avui aprendrem, com deia, molt i podrem contrastar decisions que s'han pogut prendre per aquest nou projecte de diccionari, el que ens cal sortir d'aquí o el que ens cal tenir, en el fons, és idees clares. Les idees clares sobre el model de representació del lèxic en un diccionari que serà normatiu, ens pesi o no ens pesi, ho vulguem dir que és normatiu o no ho vulguem dir, perquè serà emès des de la institució que és la llengua, de la llengua catalana. I per tant que els usuaris s'ho prendran com a orientació. I en una llengua, sobre una llengua, perdó, que té unes condicions singulars i que per tant no és còpia del conjunt de situacions que estan vivint altres llengües del nostre entorn. I dit això, és a dir, fent aquesta reclamació sobre la singularitat, sobre tenir en compte la singularitat per progressar i fer les coses el més adequadament possible, és el que jo penso que ens haurem de quedar després d'aquestes sessions de seminari. Us agraeixo a tots els ponents que heu volgut participar, lògicament a les autoritats i a tots els assistents, i jo estic segura que tindrem un debat molt fructífer i que aquest seminari, que ha estat una molt bona pensada, tindrà els seus fruits d'una manera molt, molt explícita. Moltes gràcies. Moltes gràcies, presidenta Teresa. I jo també vull expressar la satisfacció per la quantitat d'especialistes i per la qualitat dels inscrits, els que són presents físicament, cosa que ens sorprèn, no passa tan sovint, i els que no són presents físicament, però que tanmateix ens acompanyen telemàticament. Crec que no podia ser d'altra manera, perdoneu que ho digui jo, perquè això està molt bé i el programa és molt complet, normativa, estàndard, variació, els nostres diccionaris, la realitat de la llengua catalana, els diccionaris d'altres llengües en la manera com tracten
també la varietat, després una taula rodona centrada en l'ús de la llengua en territoris diferents. Jo crec que és un esforç conjunt molt notable i molt productiu que han fet les comissions de lexicografia i d'estandardització. Parlar ara de la varietat, la variació territorial en els diccionaris, com deia la presidenta, al moment que han començat aquest curs les tasques d'elaboració del nou diccionari normatiu. Efectivament, com deia ella, hi ha hagut una evolució en el tractament de la variació territorial en els nostres diccionaris. Ja n'hi havia, encara que no estigués marcada, en el diccionari Fabra, i com molt bé treballa un projecte d'aquesta casa que dirigeix en José Enrique Gargallo, inspirat però per en Joan Beny, això és herència del diccionari Aguiló i que per tant ja tenia aquest precedent. Després, ja ho ha dit na Teresa, hi ha una inclusió de lèxic de varietats territorials entre el DIEC 1 i el DIEC 2, però això encara evoluciona més. També la secció filològica ha pres unes decisions, com són el document del 2018 sobre la variació i la prescripció en les orientacions normatives de la secció filològica, que té un reflex pràctic en la introducció de la gramàtica del 2016, ho deia na Teresa Cabré en aquell pròleg, que es tracta de fer una normativa basada en la descripció. Però no és un pas automàtic aquest de passar de la descripció a la normativa, sinó que entremig hi ha un sedàs, hi ha un filtre, que és el filtre dels judicis que hi poden aplicar els parlants. Perquè això de l'estandardització, al cap i a la fi, no és completament arbitrari en el sentit que pugui ser una autoritat la que decideix que és estàndard i que no és estàndard. Sempre ens han deixat il·luminar pel quadre de Haugen, però també el complementam amb la idea de Fishman, de desenvolupament primari i desenvolupament secundari. El parlant té unes percepcions i hi ha una tradició de formalitat que no és completament inventada. Però més enllà d'aquesta evolució teòrica en les posicions de la secció filològica, també els fruits lexicogràfics de la secció filològica deixen veure una evolució important en la consciència sobre les varietats territorials. També vull dir que és molt difícil parlar de varietats territorials escèpticament sense tenir en compte la intersecció amb la diversitat funcional. Parlar de varietat territorial sempre finalment ens condueix també a parlar de varietat funcional. Mirant els nostres diccionaris, hi he vist una certa evolució en l'ús de la varietat, no només en el lemari, que és el primer que mira tothom, sinó també en la llengua de la redacció i sobretot en els exemples. M'he permès de posar-ne uns quants d'exemples. Si podem posar una presentació molt breu, us ho promet, que havia enviat, la podem projectar? La duc escrita. No. És igual. No. Sí? La tenim? La tenim? Nosaltres no ho veiem. Ah, jo no la veig. D'acord, no passa res. Ja està. Molt bé. Doncs, me dones el comandament. És aquí. Gràcies. Molt bé. Bé, això és el DIEC. Hora baixa, ja ho sabem. És una paraula està marcada territorialment, tothom sap qui és que diu això. Capvespre i hora baixa. Ja està,
no hi ha cap marca de procedència. Un altre exemple. Esta. Tothom pot saber també d'on ve i surt aquí el Diec i molt bé està aquí sortir. Molt bé. Continuo. Canyer. Ah, sí, ara ho veiem ara aquí. Ara pots veure més. Molt millor. No, no, si ho veig. Canyer. Doncs ja està, surt canyer, definit, com a canya i com a canyar. Això és el Diec. Anem al Diec, el diccionari essencial. Molt bé. A canyer hi ha una descripció, que ara es deu veure petit en pantalla, però ja us la puc llegir, que diu, a baix de l'entrada, diu, en català septentrional, com a la part septentrional del català central i del català nord-occidental i a Eivissa. És a dir, que aquí hi ha un esforç de concreció a veure on és que diuen això, que no ho teníem al Diec. El Diec, si miram hora baixa, bé, també ho defineix, diu en balear tarda, però després fixeu-vos en l'exemple. L'exemple diu, la inauguració està anunciada per a les 5 de l'hora baixa. I aquí hi ha un ús que no és l'habitual dels exemples del diccionari. Aquí hi ha el xibòlet del balear respecte de formal i informal, que és l'article salat. Però no és que s'adscrigui només a registres informals, que són els propis d'aquest article, perquè després l'exemple següent, que és un bon exemple, diu a l'estiu els hora baixes s'allarguen. I doncs molt bé, aquí s'ha introduït una diversitat, una funcional i una diversitat territorial, no només en el conjunt del lemari, sinó també en la llengua, en el tipus de llengua en què es posen els exemples. Este, el Diec. I també fa una descripció molt acurada de l'extensió territorial d'este. La fa llarga, llarga, llarga. Després, els exemples, en trobem un que és logos. Este no se'n va. Article lo, masculí. Això no passava abans al diccionari. I després, aquí m'he permès de posar per. Perquè tu dius, clar, és que si diu este és d'uns determinats dialectes en què l'article lo també hi funciona, no en tots, però en alguns també hi funciona i l'exemple està ben posat. Ara, si anem a la preposició per no està adscrita a cap dialecte perquè la preposició per és general de tots, és que si no, com ho han de dir? I doncs, la preposició per trobam entre els exemples de l'entrada per preposició, en trobam un cap al final, la penúltima línia, que diu aquestes són les qüestions a tractar pel Consell de Govern. Bé, això és una frase de llengua real. Aquestes coses no passaven abans als diccionaris. I he intentat fer el mateix, cerques entre els exemples per este, i aleshores n'he trobat una que és a Corfa, està marcat en valencià, això sí, i diu crosta, la Corfa d'este pa és molt dura. No? Bé, no sé, com que jo no som lexicògraf, no hi havia caigut amb això. I l'altre dia qualcú m'ho va dir. Diu, ep, heu posat exemples amb article salat? I jo no. Però, jo no, però ho miraré perquè m'interessa el tema, perquè també quin tipus de llengua usam, com es tracta la variació, no només, ja ho dic, en el conjunt dels lemes, sinó també en els exemples, en les explicacions,
i sí que vaig concloure que han fet una evolució molt llarga i que encara ens queda molt de camí i hem de veure tot això com ho administram, i per això estic tan content que avui hi hagi tanta de gent, perquè el que volem és posar aquestes qüestions a discussió dels qui en saben, dels qui en sabeu, i per això ja us agraeixo els vostres comentaris per endavant. Moltes gràcies. Efectivament. I ara és el torn d'en Miquel Àngel Pradilla, que parlarà de diccionaris, normativa i estàndard. Miquel Àngel. Bé, bon dia a tothom. Començarem doncs amb aquesta primera sessió i aleshores em fa l'efecte que, com que tots poc o molt som professionals i coneixem els ponents i a més són autoritats tan grans en el seu tema, gairebé qui m'hauria de presentar sóc jo i no presentar-los en ells. O sigui que aleshores obviarem la presentació per guanyar una mica de temps i recuperar aquests 5 minuts que portem de retard, ja que tenim un horari tan, en fi, tan definit i tan difícil de complir, perquè són moltes les intervencions. O sigui que, sense més, passaré la paraula a Miquel Àngel Pradilla. Miquel Àngel. Sí, moltes gràcies. Se sent bé? Jo tinc un PowerPoint, si es podia projectar. Perfecte. Bé, molt bon dia a tothom. En primer lloc, el que podria és agrair a l'organització la confiança que han dipositat en la meva persona per parlar-vos avui aquí d'un tema que fa temps que, no, que porto entre mans, que m'interessa moltíssim, normativa i estàndard. Essencialment, jo no sóc tampoc un lexicògraf. Bé, per tant, moltes gràcies. Espero no decebre en la meva intervenció. Fixeu-vos que estem parlant de diccionaris, de normativa i d'estàndard. A veure, deixeu-me referir d'entrada allò que ens aplega avui aquí, no? Que és el nou diccionari normatiu de l'Institut d'Estudis Catalans. Ja veig el Josep Martínez, que ha fet una cara d'espant en el sentit que hi he projectat unes paraules seues que probablement després ens les tornaran a repetir, no? Però no volia deixar de dir que allò que ens aplega avui aquí és justament una reflexió tan profunda i ponderada com sigui possible per parlar d'aquest projecte, d'aquest repte colossal, no? Perquè el que volen, en paraules en definitiva de Mercè Lorente, de Josep Martínez, no? Volen fer un diccionari de nova planta que d'alguna manera s'alinea ideològicament amb la compleció normativa darrera que ha portat a terme amb la gramàtica, essencialment, la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Un diccionari innovador, per tant, que aprofita els instruments tecnològics actuals i que l'adapte o que responga a les necessitats i els perfils d'uns usuaris, dels usuaris moderns, diversos, de la nostra llengua. A més, ha de ser un diccionari funcional que doni compte de la diversitat d'usos en un repertori matisat. Per tant, fixeu-vos que eixamplem, en definitiva, la formalitat també, i en conseqüència veiem que el focus és més gran. I darrer lloc, però no per això menys important, i és d'alguna manera allò que avui ens aplega especialment, vol ser un diccionari de referència per al conjunt de la llengua, un diccionari integral, a mi m'agrada dir-ho, que guia els parlants de totes les varietats dialectals i que visualitza clarament el lèxic compartit, no?, per totes les variants, i el lèxic que cal que coneguen i reconeguen, conèixer i reconèixer tots els parlants de la llengua. Això només es podrà fer, evidentment, des de l'assumpció d'aquest concepte de competència multilectal. Nosaltres farem el que podrem des de la secció filològica. Després veurem si la societat i les dinàmiques sociolingüístiques permeten aquesta competència multilectal. Després, en tot cas, d'això en parlarem més a fons, perquè planificació del corpus i planificació de l'estatus, en definitiva, van de bracet. Però jo us volia parlar, sobretot,
dels conceptes de normativa i d'estandardització. Fixeu-vos encara que voldria posar el focus en l'emergència de la identitat lingüística. He posat aquí tres obres per centrar-nos una mica. Lo mig del món, de la Roser Vernet, que és una obra que es fa des del priorat, d'una persona que retorna al priorat, diu tots som habitants d'un lloc, aquest llibre és una exploració d'un lloc. I ja veieu que en el títol doncs, tenim identitat, identitat en el sentit que tenim una forma que no és una forma referencial, de la veritat referencial. Després, a l'interior del llibre, els que l'han llegit ja veureu que presenta està molt dosificada la variació territorial, en definitiva, no? No, en canvi, a les mimes de gener, que al títol no hi trobareu res, però si entreu en aquest llibre de Josep Pitarch, assessorat lingüísticament per la Maite Moya, trobareu un exercici estilístic molt ben fet, tot s'ha de dir, de literaturització de la veritat geogràfica tortosina, del tortosí. Aquí sí que hi trobareu una veritable gramàtica del tortosí molt ben travada, que doncs, ha generat l'adhesió d'una sèrie de gent i l'estranyesa de la majoria, perquè comencem a tenir una llengua, una societat amb consciència de norma i, en conseqüència, per més diversa que siga, el llibre presenta totes formes prominents en la veritat geogràfica, genuïnes però no referencials. I encara aquest llibre Noruega, que segur que sobretot els de la banda valenciana en tindreu bona notícia perquè ha generat una polèmica en el seu moment. És un llibre de moltes vendes, aquest llibre de Rafa Huerta està publicat per Drassana, que d'alguna manera és una editorial que utilitza el model de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, però jo diria que en la versió més particularista. No? És un llibre, ja us dic, que va generar força polsegra i en les vendes, sense cap mena de dubte, aquesta polèmica hi han contribuït. Alguns han volgut atribuir les vendes al model, però malauradament la cosa no va d'això, perquè aquesta mateixa editorial té les mateixes vendes en la resta de llibres, malauradament molt exigües, com la resta d'editorials del País Valencià, que treballen més aviat en un model més convergent, no? Territorial, però convergent. Bé, i és que la cosa, fixeu-vos que aquí estem parlant de la identitat en l'àmbit literari, però la identitat va més enllà, va més enllà, jo diria que és fonamental que tinguem en compte l'emergència de l'oralitat en tota aquesta qüestió, en aquest canvi, en aquesta evolució. L'emergència de l'oralitat de l'oralitat formal, no? I té un paper rellevant també a l'hora d'influir després en la formalitat escrita. Estan passant coses. Bé, ara ja ens enlairarem una miqueta més perquè intentaré fer una mirada més epistemològica sobre aquesta evolució que vull plantejar-vos. Situem-nos en l'eix temporal, no? En l'eix temporal de la modernitat. Estem parlant d'una etapa sociològica que dividiríem en dues parts, la modernitat primerenca i la modernitat tardana. La primerenca emergiria a partir del segle XVII, el Renaixement, i la tardana al tombant del mil·lenni, la darrera dècada del segle XX. En la primera, més quan tenim ben activa la teoria de l'estandardització, la clàssica, la tradicional, la que descansa en una estimació homogènia i estàtica de la llengua. És una teoria de l'estandardització abans de la letra, perquè ja sabeu que el terme, en definitiva, estàndard és més recent, però ja veiem com es codifiquen llengües, apareixen institucions, acadèmies i tenim, per tant, models del bon ús. És un espai on la llengua es cosifica en aquesta varietat estàndard referencial, una varietat estàndard referencial que cohesionaria el grup sencer, el col·lectiu. I el valor que li atorgaríem seria sobretot comunicatiu, aquesta varietat estàndard. No hi deixa de ser un valor identitari, però no un valor identitari individual, sinó el col·lectiu, el d'identització col·lectiva. Clar, en la modernitat tardana, en aquest ja tombant del mil·lenni, fixeu-vos que canvia el valor i ja es dona a la varietat estàndard un valor, sobretot identitari. Hi ha un canvi substancial i emergeix això que anomenem la indexicalitat, que és un palabro que ens apareix des de la pragmàtica discursiva. Bé, és la identitat, no? Bé, ser aquesta indexicalitat. Aquesta identitat reclama protagonisme a una referencialitat, aquesta que es basa en la comunicació, cada cop més qüestionada. I a més, en aquesta modernitat tardana apareix
o les llengües minoritzades són objecte d'atenció. Per a mi això és clau, és fonamental que ho tinguem present, perquè, com deia la presidenta, nosaltres podem observar allò que es fa, però sobretot hem de bastir el nostre propi model. El nostre propi model. I en el nostre propi model, fixeu-vos que la condició de minorització l'hem de situar en el frontispici de qualsevol proposta. Clar, la veritat estàndard pròpiament dita emergeix, no?, quan la lingüística se socialitza. No? La llengua esdevé un constructe social i això passa cap als anys 60 i es produeixen unes tensions importants amb la mateixa lingüística formal, especialment amb el generativisme i l'estructuralisme. A més, es dona en un entorn concret, que és el de la cultura occidental. Les llengües no es veuen de la mateixa manera fora d'aquest entorn de la cultura occidental. Aquí nosaltres pensem en entitats delimitables a través d'aquesta associació sinecdòquica amb la varietat estàndard. Però, és clar, la mirada sociolingüística ens situa més cap a una mirada d'una mena de contínuum, no? El caràcter no discret, dinàmic, un contínuum, les segmentacions del qual respon més aviat a consideracions extralingüístiques. Per això als sociolingüistes ens resulta més còmode parlar de varietat que no pas de llengua, tot i que continuem utilitzant el terme llengua com jo mateix estic fent en aquesta exposició. I la llengua ens porta, o la varietat ens porta a la comunitat lingüística, que si voleu dir-ho bonic, que és una aquesta mena de col·lectivitat que ha signat una mena de contracte virtual de vida en comú, no? La comunitat lingüística. Una comunitat lingüística que es defineix a través de la interacció comunicativa, una interacció comunicativa que identitza el col·lectiu. M'hi he referit abans, és la identització del col·lectiu. Després veurem que hi ha d'altres tipus d'identitzacions. I això ha generat actituds, i ha generat comportaments, i ha generat ideologies. Ideologies. La gentilitat ha canviat, s'ha fet més coral, els parlants prenen la paraula, i això passa especialment en contextos multilingües i plurilectals. És una evolució no la podem perdre de vista. Com a conclusió, diguem-ne, avui, el terme estàndard va més enllà d'una simple contraposició a la presència, amb totes les cometes que vulgueu, indesitjada de variació lingüística en la comunicació pública. No? Avui aquest fet objectiu s'assoleix d'assolir d'una varietat superdialectal conviu amb el fet també de constituir-se en un paràmetre destacat d'estratificació social. Primera conclusió. Hi ha un parell de confluències, hi ha una confluència general que a mi m'agradaria traslladar-vos-la amb aquestes noves mirades actuals, i ve una a través de l'evolució de la lingüística en relació als conceptes de norma i variació, i l'altra ja veureu que és un canvi de sensibilitats socials en aquesta confluència que ens porta a una actualitat on hem de reflexionar sobre aquestes coses. Fixeu-vos en aquest quadre, no l'explicaré, alerta. Només vull dir-vos el següent. Deixeu-me posar-vos la imatge, sempre la poso damunt de la taula. Alguns que ja m'han sentit ja ho saben, les ulleres, no? Les ulleres del lingüista. Les ulleres del lingüista veuen la llengua en funció de les seues devocions paradigmàtiques, no? I tenim lingüistes tradicionals i tenim lingüistes moderns de base formalista, estructuralistes, generativistes, i encara tenim gent del món més comunicatiu, més de base sociolingüística. On se sent més còmode la prescripció? La prescripció se sent més còmode, òbviament, en els models tradicionals, no? Aquests models que gestionen la llengua des de la correcció i des de la incorrecció. És una valoració, una actitud valorativa en blanc i negre. Els estructuralistes generativistes, fixeu-vos que són models més aviat descriptivistes, on la norma és perifèrica, l'actitud valorativa de la llengua es considera quasi una heretgia i, per tant, se n'allunyen d'aquestes anàlisis sovint. Si de cas, només voldria fer-vos una reflexió sobre la norma de Coserio, que és important des de l'estructuralisme, des d'un estructuralista heterodox. Coserio ens parlava, no, d'aquella norma objectiva, d'aquella norma social, d'aquella norma, en definitiva, que era el resultat d'un pacte, d'un consens entre els usuaris de la llengua. No era la norma prescriptiva que emanava de les acadèmies. Bé, són conceptes que crec que és important de tenir-los present. I és clar,
Quan anem, quan fem el salt, aquests enfocaments comunicatius, fixeu-vos que la gran diferència és que allò que es posa damunt la taula és el concepte de repertori lingüístic. El repertori lingüístic gestionat des de l'adequació i des de la inadequació. Això és especialment important, és descriptivista, però no us n'oblideu que d'alguna manera també és neoprescriptiu. Abans ho comentava el Nicolau Dolç, no? Les orientacions d'ús d'alguna manera ens marquen què hem de fer i on ho hem de fer. No? Només un parell de remarques sobre aquest quadre. Mireu, el concepte de gramaticalitat, del generativisme, que jo l'associo molt al de genuïnitat, ja sé que no són sinònims estrictament, però grosso modo podríem dir que sí. No? Aquesta genuïnitat, quan s'equipara a la correcció lingüística, des del punt de vista dels estandarditzadors, fixeu-vos que impugna la necessària selecció de formes que requereix tota codificació, tota normativització. Per tant, és una reflexió important a tenir en compte, eh? Aquesta equivalència entre genuïnitat i correcció. Una. Els enfocaments comunicatius efectivament neutralitzen la valoració negativa de les varietats col·loquials. Intenten compatibilitzar aquesta varietat col·loquial amb la formal. No hi ha una relació valorativa, sinó de situacional. Ara bé, insisteixo en aquesta qüestió, el concepte d'adequació no es pot desvincular d'una actitud valorativa també. Orienta l'ús de les variants des del paràmetre funcional. D'alguna manera, aquesta lingüística fa un bypass als enfocaments formals i retorna aquest enfocament també valoratiu. L'emergència de la política i de la planificació lingüística és l'espai on l'estàndard comença a mostrar-se amb tota la seva força. Això passa a la dècada dels 60. Fixeu-vos que aquesta política i planificació lingüística als anys 60, 70, 80 del segle passat es planteja des de la planificació del corpus i des de la planificació de l'estatus. Tot i la complementarietat dels dos vèrtexs, aquí s'ha de parlar essencialment del corpus lingüístic, no? I tornem, per tant, des d'aquesta mirada amb un vessant valoratiu en relació amb la varietat, amb una estimació homogènia i estàtica de la llengua, amb aquesta actitud cohesionadora del col·lectiu, un col·lectiu que sovint s'ha presentat com a marc els estats-nació, que marquen, diguem-ho així, el nosaltres i qui són els altres. Això ho hem anat veient perfectament. Amb una varietat estàndard que és un instrument de comunicació, es presenta com un instrument de comunicació neutre, com una eina necessària per a l'interacció pública i el progrés, per tant, per a la modernitat. Estem parlant, no, d'aquesta planificació del corpus amb aquesta mirada centrada sobretot en la teoria de l'estandardització tradicional. Abans n'hem fet referència, un dels models que ha senyorejat més en la nostra tradició és el d'Einar Haugen, el lingüista noruego-americà, que ell mateix va evolucionar el seu model des dels anys 60 fins a l'any 1987. Aquí teniu una formulació. No vull deixar de referir-m'hi, és important. És aquell model processual que comença amb una selecció, continua amb una codificació, encara hi ha una implementació, difusió, vehiculació, com vulgueu dir-ne, i finalment hi ha una elaboració funcional. Això ens ha marcat moltíssim, la teoria de l'estandardització, també a casa nostra. Clar, la selecció allò que fa és que en un oceà de recursos expressius s'han d'establir criteris per seleccionar quines formes seran codificades. Una codificació a l'estil nostre de l'establiment d'una ortografia, d'una gramàtica i d'un lèxic, d'un diccionari. Però això, aquest corpus prescriptiu, s'ha de posar a disposició dels usuaris i és la implementació, la vehiculació, la difusió, etc. El veritable taló d'Aquil·les del model, especialment en les llengües minoritzades com la nostra, on aquesta vehiculació és altament deficitària. Ho haurem de tenir present, això. I encara entraríem en l'elaboració funcional que ens marca sempre un procés d'estandardització inacabat amb la necessitat d'incorporar complexions lèxiques, nous recursos estilístics, etc. Aquest esquema ha funcionat, tot i les crítiques que ha rebut.
Ara en veurem algunes, no? És el model que ha senyorejat, no?, durant la primera etapa de la política i la planificació lingüística. No us n'oblideu que aquesta etapa dels anys 60, 70, 80 coincideix amb el darrer, amb els darrers moments d'aquesta modernitat primerenca. I això també té alguna importància a l'hora de plantejar-ho. Fixeu-vos que es dona molta importància a la normativitat, a la norma, en aquesta planificació del corpus d'aquest model. I això genera tensions amb la lingüística formalista. Però alhora també aporta una qüestió, posa damunt de la taula la natura política del llenguatge. I això l'apropa, aquest model, a la sociolingüística crítica actual, no? Aquesta, en definitiva, sociolingüística que estaria situant-nos, no?, en les dinàmiques de poder que generen desigualtats. Per tant, hi ha una connexió. Clar, aquesta revisió crítica de què ha estat objecte, d'alguna manera el que veia dir és que els canvis que hi ha hagut, profuns i ràpids, en aquest tombant del mil·lenni, limiten la potencialitat explicativa del model. Som en un nou entorn. És a dir, hi ha noves formes globals d'organització sociohistòrica i cultural, hi ha una generalització de marcs polítics globalitzats, hi ha una transcendència de l'alta tecnologia de producció i distribució cultural, i hi ha tot en un marc de protagonisme aclaparador, no?, de l'economia liberal. Ens calen, doncs, nous constructes que puguin donar compte d'aquestes noves experiències sociolingüístiques. Jo concebo el model de Hauen com un trànsit epistemològic. Ja ho heu vist per el moment en què es dona el concepte vàlid, modificat, atenent a les crítiques que s'hi han fet per descriure la nostra realitat. L'entorn sociopolític, ja hem vist que és la modernitat primerenca, però l'hem de poder adaptar específicament a cadascuna de les realitats lingüístiques que voldrem avaluar. La nació, fixeu-vos que és un dels elements claus, la nació com a unitat de parla secundària, on s'articulen totes aquestes xarxes de comunicació, sistemes educatius, planificació del llenguatge, és a dir, els espais on senyoreja la varietat formal. Aquesta nació que necessita cohesió social, que es munta de dalt a baix, com un tret de modernitat i progrés social. I la funció comunicativa. La veritat estàndard se la veu com un element importantíssim per a la governança, per a l'administració de la governança i per a la generació de coneixements. Per tant, exigeix, segons aquest plantejament, un codi compartit que neutralitzi la variació lingüística i garantisca la transparència semàntica de les funcions comunicatives públiques. Aquest és el model, és un model de caràcter representacional, jo sempre remeto al concepte de varietat referencial, que fetichitza l'eficàcia comunicativa, la fetichitza. Per tant, alerta, aquí tenim unes crítiques importants ja, perquè alhora aquest model es converteix en un instrument de control social, de poder, que participa en la construcció d'ideologies lingüístiques, encara que Hauen presenti l'elaboració d'aquest codi compartit com una mena de tasca tècnica, de tasca neutra, hem dit abans, on el lingüista, que assumeix la condició d'expert amb allò de l'argumentum ex autoritate, la prioritat discursiva del científic en allò que li compet, en definitiva, té una tasca que és la de minimitzar el problema de la intercomprensió, la fetichitzar la comunicació. Per tant, allò que es vol és la reducció del soroll dialectal, diu Hauen, molt explícitament. Però què passa quan els parlants fan ús de formes lingüístiques que els identitzen des d'entorns de lleialtat grupals més primaris que el de la nació? No? I a més els identitzen fins i tot amb models al marge de la norma. L'establiment de la norma és una tasca estrictament tècnica? És una pregunta que ens hem de fer. No? Ho seria si es tractés de codificacions in vitro, no? Però vosaltres sabeu perfectament que la historicitat, en el sentit de recollir aquests hàbits expressius, dinàmics dels col·lectius en l'eix temporal, bé que se sol tenir en compte. Les normatives no surten del no-res. No? A la veritat estàndard se li pot atribuir un valor d'igualador social, com fa aquest model? És clar, fixeu-vos que l'establiment d'un codi requereix una presa de decisions forçosament jeràrquica en la selecció
Per tant, en la mesura que en selecciones unes formes, unes altres deixen d'estar seleccionades. La veritat estàndard es genera únicament des de dalt. Fixeu-vos que en aquesta fase d'implementació, de difusió, de vehiculació, l'usuari pot col·lapsar el procés. Pot col·lapsar el procés i reclamar una reformulació del model portant-lo novament a la fase de selecció. El requeriment de l'acceptació per part dels usuaris ens porta, per tant, a considerar que el parlant des de baix també hi diu la seua. També hi diu la seua. És el que ha passat a la llengua catalana, en definitiva, en aquesta compleció que hem tornat a la fase de selecció a partir de la gramàtica i hem agafat més recursos expressius. Clar, entrem en aquesta modernitat tardana, no? En aquesta postmodernitat, alguns en diuen hipermodernitat, no? La globalització, la mundialització és diguem-ho així, l'ariet que canvia l'escenari de totes les coses, que trasbalsa aquesta territorialitat i estabilitat de les ordenacions polítiques. Fixeu-vos que tenim nous constructes supraestatals, amb nous espais de comunicació que afavoreixen sobretot a les llengües hegemòniques. Alhora hi ha un afebliment dels vincles individuals amb les comunitats culturals històriques, les nostres, no? Hi ha una mena de dissolució en l'espai global. Això ho tenim present en qualsevol anàlisi que fem actualment sobre la situació de la llengua catalana. Aquesta dissolució en el marc de la globalitat de les comunitats culturals històriques. Però paral·lelament emergeixen discursos que aixopluguen a tots aquells que tenen sensibilitats favorables a la diversitat lingüística, a les minories lingüístiques. És aquesta mirada ecològica. Fixeu-vos que ens trobem en un moment de tensió entre maneres de fer i de veure les coses ben diferents. Des d'aquesta modernitat tardana, en definitiva, s'impugnen els models anteriors, aquests de les veritats estàndard homogènies i discretes, i ho fan dient que no resulten aptes per a la gestió d'entorns multilingües i d'hibridació lingüística o cultural. Uns nous ecosistemes, els actuals, amb interaccions comunicatives més complexes i amb identitats dinàmiques i fins i tot híbrides. Aquesta és la teoria d'entrada. Apareix novament la indexicalitat, aquesta identitat, el conflicte que genera amb la ideologia de l'estandardització, que encara és preeminent, no ho oblideu, en aquest marc de tensions, la teoria de l'estandardització encara és preeminent. No es dubta de que la veritat estàndard tradicional també té bondats, també en té, no? Però els nous plantejaments, uns en fan una impugnació a la totalitat, però els altres el que fan és apuntar lectures més socials, no? Adverteixen sobre les desigualtats que genera la jerarquia de varietats administrada, m'hi he referit abans, l'accés no universal a les varietats estàndards, allò que la Moela i Morgades deien la funció discriminant. Esclar, en llengües minoritzades ja veiem que no tothom ha tingut accés agafeu el català, a la formalitat comunicativa, sobretot escrita, que és la base a partir de la qual es formula aquesta teoria de l'estandardització tradicional. Es parteix de la igualtat potencial de totes les varietats i, clar, la gestió comunicativa interna obre espai a nous models on els agents normativitzadors institucionals eixamplen els focus d'exemplaritat de la llengua. És a dir, ja no només veiem, diguem-ne, com a lloc on pouar aquesta exemplaritat la llengua culta de base diastràtica, també hi ha, es tenen en compte, noves experiències comunicatives no tan marcades diastràticament i diafàsica, aquests nivells de formalitat, en definitiva, més baixos, no? que coneixem. No vull deixar de dir davant d'això que alerta, una cautela, amb l'exaltació de la variabilitat extrema de les identificacions dels individus. Alerta. Les identitats individuals s'haurien de poder compatibilitzar amb les identificacions col·lectives. L'alliberament individual pot reforçar el procés de submissió a una globalització alienadora. I a mi això és una qüestió certament central, especialment sensible en les llengües minoritzades, la nostra, per exemple. És evident que la normativitat s'està reorientant, el prescriptivisme institucional que emana d'aquesta acadèmia, posem per cas, no? Conviu amb un prescriptivisme popular, aquest que emana de baix,
Hi ha una imatge més calidoscòpica en un marc de tensió d'ideologies. Això ja m'hi he referit. Unes ideologies aquestes darreres que descansen sovint en l'antinormisme, en l'antinormisme i fins i tot en l'antiautoritarisme. L'empoderament dels parlants des de baix, com us deia, i des de, sobretot, aquestes ecologies vinculades a les noves tecnologies, no? Els TikToks, no tant els Facebooks i Twitter, però sí d'altres ecologies digitals. L'acció des de baix és el gran fet diferencial. Vull destacar-vos això. El parlant com a actor social capaç de construir posicions i persones discursives diferents, abans ho comentàvem amb Lluís Polanco, no? Com? Emprant aquest potencial significatiu que tenen les variants. El parlant individual ja desafia l'adscripció grupal que li correspondria segons la variable que se li assignaria. Els que hem fet sociolingüística de la variació sempre hem dit que l'individu en el seu comportament lingüístic no es representa ell mateix, sinó que es representa un col·lectiu. Això avui s'ha posat en qüestió. Couplan i Christians ens parlen de les ideologies antiautoritàries, individualistes i democràtiques i reclamen l'atenció cap a nous constructes, no? La desestandardització, la demotització o, com a mi m'agrada anomenar, la reestandardització. Deixeu-me centrar en la reestandardització. Per a mi la desestandardització és un concepte teòric, perquè entenc que sempre que hi ha variació, sempre hi ha una mirada del parlant que té en compte l'actitud valorativa, quina és més bona, quina és una altra, més enllà de si hi ha codi prescriptiu. Però, en canvi, les reestandarditzacions avui són a l'ordre del dia i això vol dir que hi ha una reorganització del paràmetre de prestigi de les diferents varietats. És aquesta dinamicitat. Pot preveure l'ascens de varietats d'estatus més baix, allò que en determinats models s'anomena varietats no dominants, pot haver un ascens, una reivindicació de canvi d'estatus. Això s'ha produït en el nostre àmbit lingüístic, no? En aquest model el paràmetre valoratiu es manté. Per tant, ens situaríem d'una manera especial, però també dins d'aquesta estandardització de la modernitat primerenca, no? I emergeix això que anomenem el pluricentrisme, que sovint en diem el centrem només al fet que és la gestió de la norma des de diferents centres i el pluricentrisme va molt més enllà d'això. De vegades no té res a veure amb això. Està molt vinculat als processos de reestandardització. Clar, respon a la conciliació de les dinàmiques globals de la mundialització amb les reaccions locals. Això com anem la localització. Es parteix de l'equitat de les variants, no? A l'hora d'accedir a la formalitat comunicativa. Es qüestionen els centres tradicionals, no? de difusió d'exemplaritat. Es volen impugnar les estructures de domini que hi ha associades sovint a elites etnolingüístiques. La identitat és el centre operatiu d'aquestes reestandardizacions, d'aquest pluricentrisme, la identitat. En perfils diversos, alerta, És el centre operatiu i glotopolític, això diguem-ho clar. És allò que guia la reestructuració de la normativitat contemporània. Clar, això del pluricentrisme ha estat abordat per les llengües hegemòniques, amb perfils diversos, l'espanyol, fixeu-vos que ens situa en allò que anomenem un pluricentrisme piramidal, que està gestionat sobretot des de la Real Acadèmia Espanyola. Rarament pluricentisme vol dir igualtat, rarament, perquè les circumstàncies contextuals, sociolingüístiques, acaben decantant la balança cap a una banda o cap a una altra. L'espanyol ho planteja d'aquestes maneres. L'anglès és la llengua pluricèntrica per excel·lència. Entreu al Word i trobareu un conjunt d'opcions, no? I ho fa sense acadèmies, posem per cas, sense acadèmies. El portuguès és un cas de bicentricitat descoordinada absolutament entre portuguesos i brasilers, que ja veurem a què acabarà abocant, perquè no oblideu que de vegades el pluricentrisme pot també abocar
a situacions d'emancipació lingüística, si no hi ha una bona coordinació. I encara el francès, la llengua més ultraunitarista, avui entoma reivindicacions territorials al Quebec, a Bèlgica, etc. Són models diferents. Això ha sorgit, per tant, el policentrisme en les llengües hegemòniques. I només ara, molt recentment, comença a plantejar-se en les llengües subordinades, on haurem de tenir cauteles importants a l'hora d'entomar aquesta reflexió. Bé, el cas de la llengua catalana avui és el que presenta, diguem-ne, un debat entre els partidaris, per dir-ho d'alguna manera, d'un estàndard únic, composicional i polimòrfic, i els que defensen models territorials autònoms i autòctons. Bé, és un debat que tenim damunt la taula. Les llengües minoritzades, alerta, això que dèiem abans, bé, són aquestes llengües que tenen una matriu valorativa incompleta, un prestigi, i una funcionalitat comunicativa deficitària. Formen part d'ecosistemes multilingües complexos, amb llengües jerarquitzades, per situacions de domini històriques. Clar, què és la llengua catalana? La llengua catalana és una llengua mitjana, no minoritària, minoritzada. Mitjana, minoritzada, però alerta amb graus de minorització diversos, segons les regions d'aquesta catalanofonia. I això, aquests graus de minorització, no tingueu cap dubte que són a la base de molts de desacords a l'hora de bastir un model de llengua comuna, una planificació del corpus satisfactòria per a tots. És una qüestió a no perdre de vista. 5 minutets, acabaré. Vull introduir els conceptes interessants de la Susan Gall i de la Catherine Woolard, no? de l'anonimat i de l'autenticitat. Són aquestes ideologies, no? que sostenen l'autoritat lingüística en la modernitat. L'anonimat està vinculada a les llengües dominants. Descansa en aquesta percepció de desarrelament, de neutralitat i de naturalitat d'aquestes llengües. No? Són llengües d'enlloc. Per tant, allunyades d'interessos individuals i dotades d'una preponderància inqüestionada. Naturals, naturalment. Descansen en la funció referencial quan anem a la planificació del corpus, que neutralitzaria tota la variació geogràfica i social i se centraria en l'eficàcia comunicativa. Aquest és l'espai de l'anonimat. Aquest és l'espai de l'anonimat correlacionat amb el model d'estandardització tradicional. Ens arriba l'autenticitat, que es legitima justament en l'arrelament, en el fet de ser una llengua marcada, expressió genuïna, no? d'una comunitat. Aquí la funció ja és la d'indexicalitat, ja us ho podeu imaginar. La veu genuïna, que estableix una relació entre llengua i individu, es valoren, per tant, les varietats no estàndard. Però és clar, això podem quedar així, en que l'anonimat ens ha de remetre a una situació d'hegemonia i l'autenticitat a una situació de minorització. Necessitem mirades no dicotòmiques. Inicialment, la llengua catalana, fixeu-vos, s'ha defensat des de l'autenticitat en relació amb el castellà. És l'estratègia de desenmascarar l'anonimat del castellà. És que el castellà no és una llengua també autèntica, que té un territori lingüístic amb tota la seva identitat? Aquest és l'intent, no? Però bé, fixeu-vos que si bé nosaltres hem volgut destacar la nostra autenticitat en relació a d'altres autenticitats, arriba un moment en què el multilingüisme extrem que hem acollit ens obliga d'alguna manera a canviar d'estratègia, a fer del català la llengua de cohesió grupal en termes sociolingüístics, com venim dient des de fa molts anys, en la política i la planificació lingüística, a dotar-lo d'un cert anonimat. Per tant, a rebaixar el perfil identitari també de la llengua. Fixeu-vos que en la planificació del corpus hem d'anar molt alerta amb aquest encaix, i això és el que ens reuneix aquí, amb aquest encaix entre la variació, de la variació en la formalitat comunicativa. No hem de renunciar tampoc a la transparència semàntica i aquesta elaboració estilística. Aquesta és la reflexió que aquí hem de fer, no? Que crec que és important. La veritat estàndard, no oblideu que és un indicador fefaent que una llengua minoritzada es troba immersa en un procés de normalització lingüística. Ens convé una veritat estàndard? Sí, ja veurem com. No? Una proposta,
es cal una ideologia de l'estandardització renovada. Cal trencar en el principi d'homogeneïtat, iniciar un diàleg amb una agentivitat més coral, des de baix, des de dalt, des del mig, afegiria. El diàleg no s'ha de fer des de l'equivalència entre norma i genuïnitat. És a dir, l'estandardització requereix una selecció de formes en aquest oceà de recursos expressius. La selecció, l'alerta, ha de ser tan generosa i equitativa com siga possible. El vèrtex geolingüístic, aquesta és la comesa que avui tenim, encertar-la aquí. Per tant, jo diria que ens cal un model que compatibilitzi una indexicalització moderada amb una referencialitat que contemple les diferents tonalitats de la llengua. És un repte colossal, perquè la nostra fragmentació político-administrativa ha ocasionat polítiques identitàries que han generat espais referencials autònoms. La imatge d'una catalanofonia com a sumatori de comunitats de parla, en processos de normalització lingüística amb horitzons de normalitat diferents. En uns territoris s'aspira estrictament a un manteniment de la llengua, en uns altres s'aposta per una revitalització i en uns altres encara s'aposta per la preeminència, si més no, sobre el paper d'aquesta llengua. Com us deia, aquestes situacions diferents fan que els usuaris també entomen la llengua de maneres diferents. I encara tot plegat en un marc d'alteració demolingüística que ha incorporat una multiplicitat de llengües en uns ecosistemes on la llengua catalana presenta uns usos fràgils. Fixeu-vos que el català només és llengua majoritària com a llengua inicial a la franja, 50-50. A la franja, a tot arreu, és minoritària com a llengua inicial i en uns territoris més que en uns altres. Acabo aquí. Les cauteles, no, en les llengües minoritzades, pot tenir conseqüències indesitjades? D'alguna manera, seguir aquests plantejaments transgressors, de relaxament normatiu, de variació localista, extrema, aquests models de les tecnologies d'informació i de la comunicació? A veure, jo només us he de dir que l'elogi de l'espontaneïtat tradicionalment ha blocat l'accés de la llengua a la formalitat comunicativa. Això ho hem vist històricament, tot reforçant el seu caràcter domèstic. El valencià del carrer, que ens diu el president de la Generalitat Valenciana, Mazón, és el que hem d'entronitzar, o el que ens deia Bausà, no? La llengua dels pares i padrins. La legitimació de la interferència lingüística. Fixeu-vos que amb aquests plantejaments de vegades es parla d'una mena de recurs a l'expressió creativa, això de la barreja, no? del translenguatge, del canvi de codi. Alerta, si alguna cosa jo tinc clar, és que això, apostar per això, no contribueix a la millora d'una matriu valorativa limitada. I acabo amb aquesta darrera transparència. En les ecologies de les llengües subordinades, l'acomodació acrítica als postulats de la postmodernitat pot contribuir a consolidar-ne la minorització. La ribetilització de les llengües minoritzades té en la seva presència pública un repte indefugible. S'hi ha d'accedir compatibilitzant la funció referencial i la d'indexicalitat. Com? Doncs des del qüestionament de les ideologies de la homogeneïtat, però establint límits a l'exacerbació de la genuïnitat. I això és tot. Moltes gràcies. I ara demanant-li excuses, perquè gairebé no li he dit ni bon dia, per tal de recuperar els 6 minuts i mig de retard que portem, passo la paraula a en Joan Beny. Gràcies. Bon dia, presidenta de l'Institut, president de la secció filològica, president d'aquesta sessió, col·legues, amigues i amics. He d'encetar la meva intervenció expressant la meva profunda gratitud a la Comissió de la Sigografia i a la Comissió d'Estandardització per la seva amable invitació. Una invitació que està basada segurament en la confiança que tenen en les meves possibilitats properes o llunyanes, que em fa pensar en una semblança que va fer Maria Antònia Salvà, al·ludint a la seva bellesa,
una confiança, per tant, que es basa com en el pi ve, és a dir, el pi pinyoner, que àduc tot ajupit i en savallura un fruit migrat ara i adés ens dona. Tinc, doncs, l'esperança de no defraudar aquest auditori. El tema que ens ocupa és d'una gran importància, al meu entendre, el tema de la relació entre la llengua històrica i la llengua estàndard. Dos conceptes que sovint es confonen, sigui entre la gent del carrer, sigui entre representants d'algunes institucions. Pel que fa al carrer, jo he sentit alguna vegada algun parlant mallorquí que deia, bé, amb això del català ara resultarà que no podem dir mos ni podem dir ca, haurem de dir gat i haurem de dir gos. Bé, és una visió reafirmativa de la seva de la particularitat del parlar, de la modalitat que parlen, diferenciada de la llengua del conjunt. Però a l'extrem d'aquesta confusió es troba l'opinió que em donava la meva callista, així ho deien aleshores, quan anava al meu poble a passar unes setmanes a l'estiu. Aquella senyora realitzava la seva funció d'una manera admirable, com una mena de litúrgia, agafava en suavitat els peus, tallava les ungles, eliminava callositats, com si fos una artesana d'aquella operació. I parlàvem aleshores, durant una hora, perquè durava una hora l'operació, parlàvem de moltes coses. Parlàvem, naturalment, de les festes del poble, criticàvem l'Ajuntament, lògicament, però sobretot dedicàvem algun temps, bastant temps, a parlar de la llengua. I sobretot d'aquesta relació entre la llengua del carrer i la llengua escrita, la llengua parlada, culta, etc. I aleshores em deia, no, jo això ho tinc ben clar. Fa uns mesos em deia, vaig anar a Sevilla, vaig entrar en un bar, vaig escoltar els pagesos i menestrals que prenien cerveses, etc. I gairebé no els entenia. Jozú, per Jesús. Loge Carpine, per los calcetines. Erzó, per el sol, etc. Diu, però em girava després cap a la pantalla de la televisió i aleshores allò sí que ho entenia. Aquella modalitat de llengua que era la mateixa, doncs l'entenia perfectament. Vet aquí, doncs, d'una manera pedagògica i clara, expressat aquesta diferència per una dona del carrer. Però també hi ha representants d'institucions que no tenen les idees clares sobre aquesta diferència. He posat aquí les sigles perquè no he volgut escriure desenvolupada aquesta Acadèmia de la Llengua Balear, que és, recentment ha estat enriquida, entre cometes, amb el títol de Reial, Reial Acadèmia de la Llengua Balear, que és una confusió, és un sistema lingüístic que no té res de sistemàtic, una exposició caòtica, etc., que es basa en la llengua històrica, la llengua parlada, perquè l'estàndard per ells és un altre, és clar que sí, l'estàndard és el castellà. Però és que si afegiu a tot això, aquests disbarats, el contingut científic que no s'aguanta en res en absolut. Vaig tenir ocasió de repassar una miqueta el credo lingüístic d'aquesta acadèmia i entre les heretgies enormes
que es poden advertir està que afirmen que l'article salat es va portar des de les Balears a la Costa Brava, exactament al revés de la història, de la ciència, etc. Per tant, és un tema que hi ha un sector que encara no entén del tot i que val la pena de discernir i de separar aquests conceptes clars d'una cosa i de l'altra. També hi ha un concepte pejoratiu de dialecte. Segurament és perquè, és clar, de seguida allò que parlem, allò que parlam, es compara amb allò que s'escriu. Allò que s'escriu, doncs, és més selecte, és més elevat, expressa conceptes abstractes, etc. I el dialecte és més allò d'anar per casa. Per tant, aquest concepte pejoratiu entre la gent vulgar és freqüent. Però jo, des d'aquí, defenso la dignitat del mot dialecte. Dignitat que arranca ni més ni menys que del grec. Dialectos, passat naturalment, com tantes vegades al llatí, dialectus, que volia dir manera de parlar, i que després hem donat un sentit específic, una llengua que en certes àrees adquireix unes característiques pròpies diferenciades d'altres dialectes de la mateixa llengua. Aquest concepte es veu en algun influencer, no sé com hem de dir, influencer, que diu, em pensava que a l'Ebre parlem malament. I quan va veure que la gent doncs, s'alegrava de veure la presència d'aquelles formes dialectals, doncs, va rectificar i va considerar que era normal. En aquesta exposició, en tot allò que seguirà, reiteraré les idees que he exposat moltes altres vegades i que confirmo totalment. Comencem per la llengua històrica, que es diu també llengua per distanciament, o llengua col·loquial, com vulgueu. És el conjunt de dialectes, de parlars interdependents, afins, espontanis, naturalment, que funciona mediatament a través dels dialectes. És a dir, la llengua catalana es realitza a través del mallorquí, del rossellonès, del valencià, etc. Aquesta és la característica, que funciona mediatament a través d'alguns dels seus dialectes. I aquesta llengua es caracteritza per la seva diversitat. Per què? Hi ha factors que ja s'entén que han de provocar unes diferenciacions entre els parlants d'aquesta àrea, d'aquest territori. Factors geogràfics, hi ha els rius, hi ha les serralades, hi ha les illes, que són factor de diferenciació. Els històrics, la conquesta, els repoblaments, etc. Les formes de vida, si on de tipus industrial, de tipus més agrícola, etc. El contacte de llengües que poden ser del costat, l'occità, l'aragonès, el castellà, o poden ser resultat d'una convivència, com ha passat tant de temps amb el castellà i el català. Les creences, no ho sé, sembla mentida, però la societat, la humanitat, ha tingut al llarg de la història un sentiment de credulitat extraordinari. I això explica també evolucions particulars de la llengua, de la nostra llengua. Per exemple, la gent creia que quan s'esternudava es feia un auguri, es vaticinava alguna cosa. Quan un capità, un general, feia una arenga als seus soldats, si algú esternudava i era el matí, bon senyal, guanyarem la batalla. Si era la tarda, malament, la cosa aniria malament. Bé, això doncs
que sembla una bajanada, doncs ha tingut transcendència en la diferenciació de la nostra llengua. És a dir, a Vic, per dir esternut, es diu buiro, aixabuiro, i a Mallorca es diu uís. Encara que no ho sembli, les dues paraules tenen un pare, una mare comuns, que és augurio, perquè quan un esternudava, diu, ha fet un auguri, ha fet un auguri, ha fet una uir, ha fet una xavuir, ha fet una uir, etc. I d'aquí, uís. Bé, o l'evolució interna, les llengües evolucionen sense que hi hagi causes externes que condicionin la seva evolució. Però cal dir que aquestes forces centrífugues, origen d'aquesta diferenciació, provoquen aquesta diversitat, però en el cas de la llengua catalana és una diversitat discreta, suau. Per què? Perquè tenim dos tipus de dialectes, els constitutius i els consecutius. Constitutius són els que hi ha a la part septentrional, diguem-ne de Tarragona cap amunt, que són resultat de l'evolució del llatí en aquella àrea. Mentre que els consecutius, com la mateixa paraula diu, són conseqüència d'aquest trasllat d'aquests dialectes cap al sud, cap a Tortosa, València, les Illes Balears, l'Alguer. Això vol dir que ja arriba un dialecte fet, una varietat feta, que no arrenca des del principi, des de l'època en què es va formar el romanç català, que situem cap al segle VII, VII o VIII aproximadament. Això contrasta amb la situació d'altres dominis lingüístics caracteritzats per la seva heterogeneïtat, és a dir, que la llengua històrica comprèn un conjunt de dialectes força diferenciats, no discretament diferenciats. La Languedoil, per exemple, tenia una quantitat de dialectes molt diferent de la Languedoil, que és l'origen del francès, del francià en primer lloc, i després del francès, que es va expandir ofegant els dialectes veïns, el való, etc. Però s'ha de dir, a conseqüència d'això, segurament, cal remarcar l'adhesió entranyable dels parlants a la seva varietat. Com estan orgullosos dels seus monuments, de la seva gastronomia, etc. Com jo mateix, que soc de Campos, per exemple, estic orgullós del campanar. El campanar de Campos amb aquella paret color de pa torrat, coronada per Sant Julià. Sant Julià, per què Sant Julià? Doncs perquè els colonitzadors procedien d'aquesta part oriental. En moltes parròquies que tenien com a patró justament Sant Julià. Això no s'ha dit, els campaners no ho saben, però m'agrada de subratllar-ho. I en relació amb aquesta actitud d'orgull dels parlants de la seva pròpia varietat, està una actitud burleta de cara als que parlen diferent. En el meu cas, per exemple, que sou de Campos, sou campaner, que no vol dir tocador de campanes, vol dir habitant de Campos, que volia dir doncs un pla, una planúria. Doncs critiquem allà els de Felanix, perquè per dir pasta diuen pesta, per exemple, i critiquem els de Llombajor i el de Palma, etcètera, tot per reafirmar la magnificència de la nostra pròpia parla. Bé, aquesta llengua històrica de distanciament col·loquial, com li vulgueu dir, també té presència en els mitjans de comunicació. A la ràdio, a la televisió, veieu entrevistes, alguns programes, on els parlants són subjectes autèntics d'aquella modalitat. Per exemple, de Mallorca, el programa Web Com Anam, que és un tema
totalment agrícola, però que és molt interessant, i els parlants es manifesten tal com és el seu parlar. I això s'ha reflectit sovint també en reculls importants que reflecteixen les característiques d'aquests parlars, com de l'Atles Lingüístic del Domini Català, ja era que en parléssim, en notes del català oriental, o bé el Folklore de Rupit i Pruit, d'Ayats, Roviró, Ignasi i Xavier Roviró, que en transcripció fonètica i després en transcripció convencional doncs donen idea d'aquestes característiques, d'aquesta llengua històrica d'aquestes àrees. Però al costat d'aquesta llengua de distanciament hi ha la llengua estàndard, no precisaré ara quin tipus de llengua en general, allò que se'n deia llengua literària, llengua comuna, etc. No, o per elaboració, perquè realment basant-se en la realitat parlada, que forneix un percentatge altíssim, doncs hi ha elements que són incorporats des de fora per expressar idees més abstractes i de caràcter més tècnic, etc. Llengua comuna. I es caracteritza per la seva tendència centrípeta, la seva tendència unitària, que s'explica a través de dos factors importants, que són l'escola i els mitjans de comunicació. En relació amb aquest problema, va haver-hi una proposta, que direm unitarista, monodialectal, que tenia com a punt de partida, com a base, el català central. Una proposta feta per l'Avenç, on hi havia el Fabra, naturalment. Per què? Perquè era el més parlat, era el més català. Es notava una diferència del català oriental respecte de l'occidental, per exemple. Aquest tenia un vocalisme més clar, més semblant al castellà, per exemple, i per tant es cercava una diferenciació, que això és una tendència psicològica natural, si més no, en un principi de restauració d'una llengua. Afortunadament, bé, i la representació, la figura seria aquesta, l'alternativa monodialectal seria aquesta. Veiem, doncs, el català central, que és l'únic dialecte que influeix sobre els actes, sobre els altres, sobre el català occidental, per exemple, és un fet que està influint d'una manera força notable, i després, sobrepujant el marc estrictament de comunicació normal, doncs teniu aquesta forma que sobresurt, que són aquests elements de tipus abstracte, manlleus, etc, que enriqueixen la llengua i fan que es pugui expressar tots els conceptes amb més comoditat. Però, afortunadament, al costat de l'anterior proposta tenim la participativa, la composicional, que és una proposta clarament selectiva, representada aquí amb aquesta figura, on teniu en primer lloc els dialectes i sobresortint aquesta barra que es refereix a la ment de tipus literari, de tipus manlleus, etc, que enriqueixen i fan possible la precisió en l'expressió escrita o oral. Exemples d'aquesta diferència entre llengua històrica i llengua estàndard. Agafem el nom d'un ocell, el capsigrany, l'Anius senator. Bé, agafeu l'Atles Lingüístic, trobeu 28 variants, capsigrany, capsarigany, capsarigany, capsigrall, capsigo, capsot, capsigros, capser, capsot, capassot, etc. Però què fa la llengua estàndard? Ja dic que era selectiva, no pot incorporar totes aquestes formes. Aleshores, el diccionari ortogràfic va incloure capsigrany, només. Després, el general del 32 va acceptar capsarigany,
però no la va encertar el Fabra. Com mostraré més endavant, aquesta forma prové del diccionari Aguiló. Fabra no va recórrer, com o sent el Coé o Francesc de Borgemoll, tot el territori. No el coneixia sobre el terreny. El coneixia a través d'altres mitjans indirectes, com el diccionari Aguiló, per exemple. I aquesta forma capsarigant, que avui només trobem en una localitat, doncs és una forma que em sembla que s'haurà de treure del diccionari futur, del futur diccionari normatiu. I el DIEC del 2007 introdueix capsot, però aquest sí, en coneixement de causa, perquè realment té una extensió molt notable dins el català occidental. Bé, aquesta actitud de la llengua, de tenir en compte la llengua històrica, la llengua parlada, no introduir-la naturalment en un diccionari normatiu, no és un invent, no va ser un invent del Fabra, ni molt menys. Tenim precedents. Onofre Pou, en el seu Thesaurus Puerilis, doncs, Onofre Pou era gironí, però havia viscut temps a València i tenia consciència de que la llengua no era una. Hi havia variació. I aleshores va veure que al costat de Guix es deia el Geps, de Garça Blanca, d'Eix, escrit així, Fusell, de Glans Bellotes, que no és castellà, Alzina o Carrasca, Mosquits o Rentells, Solc o Rega. És aquesta actitud composicional que tenia Onofre Pou i que és un precedent molt important ja al segle XVI. Antoni Font segueix en el seu Fons Verborum et Phrasium del segle XVII. Font, que potser va posar aquest títol en honor al seu nom, Fons Verborum et Phrasium, era de la Seu d'Urgell i, com podem veure, utilitza, també introdueix en el seu diccionari, que només se'n va fer una edició, curiosament, rarament, perquè és un bon diccionari. De tal manera que, fins i tot, un dia vaig escriure una carta certificada, per cert, al batlle de la Seu d'Urgell, dient-li, mireu, vosaltres a la Seu d'Urgell teniu un lexicògraf impressionant del segle XVII. Per què no li dediqueu un carrer, per exemple, una biblioteca? I no vaig rebre resposta. La política a vegades està en mans de mals polítics i és ben lamentable. Bé, Paniquesa, Premostela, Edra, Pareuda, Junc, Perjonc, Timó, Farigol, Ratpenat, Trebol, Melic, Manejar-se, etc. Són paraules del català occidental que inclou el jesuïta Antoni Font en el seu diccionari. Pere Torra, que era de Vic, escriu també un diccionari, un seu Thesaurus Catalano-Latinus, on importa algunes d'aquestes formes de Font, les importa en el seu diccionari. És una altra vegada aquesta visió composicional, participativa del model de llengua que contempla. Brossat fa referències, vide mató, matonet, junc, vide jonc, trebol, vide traspal o sostre, sorra o arena, arena tampoc és castellà, alerta, llombrígol, melic, etc. La cavalleria, en el seu gasofilàcium, doncs també ho té en compte, no en dosis massa generoses, però déu-n'hi-do. I aquí volia fer una referència a una troballa realment important, que no sé si és prou coneguda, que és que aquest diccionari Gasofilàcium de la cavalleria té per font un diccionari francès d'un altre jesuïta, d'un jesuïta també, Pomell, i això és un mèrit, i aquí m'agrada de subratllar-ho, de Pere Montalat, col·laborador de la nostra acadèmia.
pigota overola, ansa o nansa, troca, vida mateixa, fona, mandró, que surten en entrades diferents, etc. La Bèrnia, també, Moresc Panís, envia Plat de Moro, Lluert, envia Llangardàs, etc. I després hi ha diccionaris d'àrees dialectals del valencià o del mallorquí, per exemple, que naturalment insisteixen en introduir aquestes formes pròpies de València o de les Illes, etc. No cal... Carles Ros, també, el seu diccionari, naturalment. Abellot, Almela, Ladre, etc. Figuera fa un diccionari molt valuós, que alguns el consideren és massa dialectal, però bé, és una descripció magnífica del parlar mallorquí de la meitat del segle XIX. I l'esforç que va fer aquest home va ser extraordinari, va ser agafar el diccionari d'autoritats i a cada paraula que trobava en castellà pensar quin era l'equivalent mallorquí. Això és un esforç extraordinari. És clar que tenia l'ajut del mot castellà, però sembla que és un cas que val la pena de remarcar i no com a signe de diferenciació, sinó com a signe també de compartir el mallorquí amb altres mots del Principat, de tenir, per tant, una consciència d'unitat de la llengua. Usa cambra, per exemple, usa fre, almoina, i de juliol diu, vegeu juliol, la forma, en fi, més culta. I també el predomini de l'article literari. Se li escapa un article salat, però el literari és predominant. I per si fos poc, inclou un diccionariat de termes mallorquins antiquats per entendre el cèlebre poeta llemosí Ausias Marc, pronunciat així, després Colón va dir que és Ausias, bé, aleshores es deia d'aquesta manera. Bé, aleshores em sembla que això també és un símptoma claríssim d'aquesta consciència de comunitat de trets compartit el mallorquí amb els altres dialectes en la llengua general. Els criteris de Fabres, si analitzem una miqueta quins criteris va tenir en compte Fabra per elaborar els seus diccionaris, els seus. Tradicionalitat, documentació, extensió geogràfica, Torcà, que és tot del català occidental i també del balear. Suplència d'un estrangerisme, llumí per misto. Era el moment en què les os aquestes de misto i tot això eren menys tingudes. O bé, la introducció que va fer el diccionari posteriorment en lloc de Berberecho, Cachel, que és d'un parlar de Tortosa, o també va introduir Xuquí per Xancleta, que és un castellanisme, sens dubte, coherència estructural. Si tenim xiregejar, hem de posar xirigar, sempre que xirigar aparegui alguna vegada, naturalment. O bé, si tenim somiar, i somi té una extensió de tot el català occidental i del balear, les seves variants somit, ensomit, etc., això no importa, doncs també és una proposta per introduir en el nou diccionari. La precisió, l'economia, en lloc de formes sintagmàtiques, doncs atzucat, o bé aquesta forma que va ser proposada per Espinar, justament, i que la Comissió de Lexicografia va acceptar Fedal per dir nascut el mateix any. Nascut el mateix any. Que diem normalment
ho dèiem d'una altra manera. Ara no recordo, però ho dèiem d'una altra manera en referència militar. Som de la mateixa quinta, això. Som de la mateixa quinta. Aquesta referència, i sobretot si és d'aquest caire militar, més val doncs buscar una forma fedal, que pronunciada feral en aquest dialecte de Còrsega, l'algarès, feral, fedal, derivat de fetus, etc., però ara no té importància, que substitueix aquesta forma sintagmàtica que val la pena. Bé, molt popular, molt culta. Per exemple, aquí ell posava aliacrà icterícia, però hi podríem afegir, a proposta d'un membre de l'Institut, justament, belluguet per l'òbul, o millor dit, belluguet al costat de l'òbul. O turó és el nom tècnic, científic, però pudent, que diuen al nord, o bé pel circell, o circells, les banyes, els fils, etc. Serà bo. O el caràcter denotatiu, una cosa que no té nom, se li ha de donar un nom. El palo mallorquí, per exemple, amb aquesta O suspecta, si voleu, però que designa una varietat de beguda, no gaire bona, la veritat, però valdria la pena. Testimonis literaris, Santa Maria, Enric Valor, Roser Vernet, ha estat citada fa un moment. Roser Vernet ha reflectit en la seva darrera novel·la una quantitat de mots del priorat que val la pena de tenir en compte i incorporar-los. L'expressivitat, talla robes per dragó. I hi ha un criteri que segurament no és les millors coses que ha fet Fabra en la seva activitat. Redistribució de formes concurrents o geosinònimes. És a dir, quan apareix graó i escaló, diu escaló, travesser d'escala de mà. O diu graó, especialment travesser d'escala de mà. És un intent de donar significats expressius a variants formals. Això passa en càrrega i càrrega. L'una expressa la unitat de mesura i l'altra la càrrega que es fa sobre un ase, per exemple. En aquest sentit, alguns proposaven diferenciar pescador de pescaire. El pescador seria el professional i el pescaire l'aficionat. Bé, són temes que han de ser objecte d'una certa meditació i de prendre una decisió. Hi ha després els criteris de prestigi, de vigència d'ús, naturalment, i fins i tot el valor estètic de la paraula en qüestió. Molt bé, doncs Fabra fa una proposta composicional afavorida per l'homogeneïtat de la llengua històrica, com han dit, els dialectes constitutius i consecutius, i és un criteri que va ampliant progressivament. En el vocabulari de 1912, que l'hem de tenir en compte, diu miloca, mallorquí, arna per rusc, somniar o somiar, descargolar o descargolar, ocell, ocell, depòsit, dipòsit. Aquestes formes ocell, ocell, depòsit, dipòsit, després van venir els rigorosos, els més centralistes, els que deien que era millor no dotar el model de llengua de gaires variants i varen posar només ocell i dipòsit. Però després, les successives edicions del DIEC han recuperat aquestes formes, al meu entendre, amb bon criteri. El diccionari ortogràfic, doncs, acarrerà, ànec, ànet, beasses, manprendre, etc. Vidriola, graneres, cocotar, algun procedent del diccionari dels dialectes. El diccionari general, aquí voldria dir una cosa que potser no és gaire coneguda i val la pena de subratllar-ho. I és que, com he dit abans, Pompeu Fabra no coneixia
realitat variada del català segons en funció del territori, cosa que havien fet el mateix els altres, com Moll o Alcover, per exemple. Aleshores, què fa ell? Conscient d'aquesta necessitat d'incloure aquestes formes més dialectals, però que formaven part de la història de la llengua, doncs recorre el diccionari Guidó. Ell n'era el director i per tant ho tenia fàcil. I ho trobareu molts com Esgaldín per Esgarip, de Valdraga pagant altre, Pellobris, Esborbat, Ratpenat, Muriac, Murisec, Voliac, etc., que extreu, però sense naturalment precisar la procedència geogràfica, que ara, amb aquest programa que fem juntament amb en José Enrique Gargallo, doncs es veurà els centenars de mots de procedència diatòpica. Per tant, aquell retret que feia Fabra és massa centralista, és massa barceloní, això cau pel seu propi pes. Bé, després va haver-hi afegits per part de Sánchez Guarner, de Moll, que formaven part de la comissió de la psicografia de l'Institut, i després, d'una manera puntual, la vuitena edició afegeix algun mot, igual, Esconsar-se, la 17a edició, Popa per Mamella, correccions ortogràfiques, Corriola, o en aquest sentit, jo proposaria que certs noms que designen un referent específic propi d'una modalitat es respecti la pronúncia. És el cas del tombet. L'Institut va introduir aquesta forma tombet que ningú de Mallorca diu. Els que diuen corral i donar diuen tombet amb u. Per tant, jo crec que posar tombet és falsificar la realitat. Per tant, sembla que valdria la pena de reconsiderar aquestes formes. Ensaïmada, ningú diu ensaïmada. Ensaïmada, és clar, que prové de saïm, on té una dièresi, molt bé, però la realitat és ensaïmada, que es pronuncia d'aquesta manera, fins i tot reduït encimada. Bé, em sembla... Un altre, i aquí acabaré aviat, un altre tema que em sembla que és poc conegut és que quan Prada es trobava desterrat a Fabra, es va passar uns anys observant la manera de parlar dels rossellonesos de Fabra i va observar que deien envermenat, ple de cucs, de vermes, espallir per descloure, sarda per sardina. I va enviar una carta als responsables de l'edició de la segona edició del Diccionari General del 54, dient que convindria introduir aquestes formes. Bé, com que estàvem entre uns responsables que eren més partidaris de la uniformitat, no de la unitat, de la uniformitat de la llengua, Carles Riba, el gran poeta, o el secretari general, que de les 12 paraules en varen acceptar només la meitat, tot i tenint en compte que el que signava el diccionari era Pompeu Fabra. Pompeu Fabra era l'autor. I doncs, en fi, sembla que són coses que no, perquè es va rebutjar Brutinyó, Bullinada, Espertinar, que em sembla que recentment hem aprovat també. Bé, és hora d'acabar, per tant. Hi ha la qüestió de les marques territorials, que local, de dialectal. Hi ha 17 casos al Diccionari General de dialectal. O regional, el Fabra Manual, etc. Posaven regional, el Gran Larús posava les inicials de cada dialecte. En algunes contrades, certes contrades, això té com a font d'inspiració Bofarull, 1264,
que deia en algunes comarques. O després el Salvat, aquest diccionari menys tingut, de 1934, posa l'àrea, si és d'Andorra, de Bages, de Cerdanya, de Mallorca, etc. No, ho he de deixar. Conclusió. Completació de nous diatopismes a través de nous treballs dialectològics i geolingüístics. En aquest sentit, la proposta per l'estàndard oral de la llengua catalana, dels atles comarcals, que n'hi ha molts ara, i les monografies són fonts d'estudi que segur es tindran en compte. Introducció de diatopismes en l'estàndard, segons l'àrea dialectal, favorables als immigrants, als neoparlants, que aprenen un tipus de llengua a l'escola, però al carrer es troben amb un altre tipus de llengua. Jo crec que la presència la presència d'aquestes formes més dialectals s'ha de notar d'alguna manera en iniciatives populars del tipus llengua amb tàperes feta al meu poble, justament, on es posa la forma barram, per exemple, per dentadura, en transcripció fonètica tal com sona, però després es posa la forma més canònica, diguem-ne. En aquest sentit, crec que també se podria fer més pedagogia, i estic tallant moltes coses. Crec que és necessari fer pedagogia com una mena de falques en la televisió o en la ràdio del tipus: sabies que al costat de dentadura també pots dir-ne barram? Sabies que, a més de guix, també pots dir-ne algeps, etc. Vull dir, fer més propaganda d'aquesta realitat, que em sembla que figura en el paper, però a l'hora de fer una aplicació no es fa, desgraciadament. Moltes gràcies. Començarem sense més, una altra vegada, sense fer presentacions de ningú, i donem la paraula, doncs, a la Carolina Santamaria i l'Imma Fradera. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Bé, l'objectiu de la meva intervenció d'avui és recordar els criteris amb què es van seleccionar i es van tractar les variants territorials en el Diccionari General de Pompeu Fabra, i també explicar-vos com es va tractar aquest tipus de lèxic tant en el DIEC 1 com en el DIEC 2. En el cas del Fabra faré molta via, perquè molta de la informació ja ens l'ha donada el doctor Beny. El que sí que us volia explicar és que Fabra no va deixar explícits en cap dels seus textos els criteris que es van fer servir per l'elaboració del Diccionari General. I és per això que a l'inici del projecte del DIEC 1, Teresa Cabré, que aleshores era directora de les oficines lexicogràfiques, va decidir que la primera feina que calia fer era un estudi aprofundit del Diccionari General per intentar de fer-ne emergir els criteris d'elaboració. I les oficines ens van posar a fer, doncs, aquests estudis del Diccionari General. Gràcies a aquests estudis, la secció filològica va poder determinar que en el Diccionari General hi ha un bon nombre d'usos i mots que no eren propis de la varietat central, i que els criteris emprats per la selecció d'aquests usos són aquests 10 que abans ha explicat el doctor Beny. Estan recollits en els documents de la secció filològica 2, publicats l'any 99, en el text que du el títol Criteris sobre la incorporació de variants lexicals en el Diccionari General. Un text aprovat per la secció l'any 90 i que es va publicar, com us he dit, el 92 en els documents de la secció filològica 2. A banda d'aquests 10 criteris, hi havia 3 criteris complementaris. Bueno, els 3 criteris complementaris sortiran després en el DIEC 1.
Per tant, pel que fa a la selecció de variants territorials en el Fabra, aquests són els criteris seguits. Pel que fa al marcatge, en el Fabra hi ha 29 mots marcats amb l'abreviatura D dialectal, que són aquests que veieu aquí. I n'hi ha 38 que duen una marca de variació territorial integrada en la definició mitjançant una acotació com aquestes que veieu aquí. En alguna contrada, en certes contrades, en determinades contrades, en diferents contrades, segons les comarques, en algunes localitats, en alguns indrets i en alguns llocs. Per tant, en el diccionari general hi ha 67 usos marcats explícitament com a variants territorials. Això és un 0,13% del diccionari. Per tant, la conclusió és que, ja ens ho ha dit també la Teresa Cabré, en el diccionari general es defugen les marques de variació territorial. Fins aquí el que us volia recordar del diccionari general. Anem al DIEC, el DIEC 1. L'any 1990 la secció filològica va decidir que calia elaborar un nou diccionari normatiu i que aquest diccionari havia de ser una revisió i una actualització del diccionari general. En iniciar el projecte, la secció va prendre uns acords sobre les característiques generals de l'obra que després van determinar molt tant la selecció com el tractament de les variants territorials. I aquests acords que van determinar tant el tractament de la variació territorial són aquests. En primer lloc, la secció va decidir que el nou diccionari havia de prendre com a punt de partida la segona edició del diccionari de Fabra, és a dir, la del 1954. En segon lloc, d'acord amb els principis que havien inspirat la tasca codificadora de Fabra, el nou diccionari havia de respectar el principi de composicionalitat, tant pel que fa a l'extensió geogràfica com a la diversitat dels registres de la llengua. I en tercer lloc, la secció tenia la voluntat que en aquest nou diccionari s'hi sentissin representats tots els parlants de les diferents varietats territorials i que fos equilibrat. No es volia fer un diccionari dialectal, però sí hi havia la decisió ferma d'incrementar considerablement els mots i usos de les diferents varietats territorials. Pel que fa als criteris de selecció del DIEC 1, doncs, el DIEC 1 hereta la segona edició del Fabra, tant la nomenclatura com els criteris, i els criteris són els que hem vist de Fabra, aquells 10 criteris, més aquests tres, que també ha esmentat el doctor Beny, el prestigi de la forma adduïda i la vigència d'ús i el valor estètic. El procediment que es va fer servir per la selecció de les variants territorials va ser una mica complex i fou coordinat pel doctor Beny. En aquest procediment, la primera fase va ser dividir el domini lingüístic en aquestes 6 àrees que veieu: Balear, Valencià, Nord-Occidental i 3 subàrees del Central. A continuació, es va demanar a parlants d'aquestes diferents àrees del domini que fessin una tasca de recollida d'usos propis de la parla en qüestió. El resultat d'aquesta tasca van ser unes llistes que es van lliurar a membres de la secció filològica originaris d'aquestes mateixes àrees del domini lingüístic. Els membres de la secció van revisar les llistes i van fer una primera tria. El resultat d'aquesta tasca es va passar a la secció del ple de la secció filològica i allà és on es va decidir finalment quins usos calia incorporar al DIEC i quins no. Què es van triar? És a dir, amb aquesta selecció que va fer la secció, quina mena de variants va triar? Doncs a banda de les variants lèxiques, es van triar variants de caràcter formal, especialment les històriques, aquelles en què la diferenciació de les formes en conflicte tenia arrels profundes, com és el cas de Jonc i Jung. Es van triar també variants de caràcter semàntic, com alçar amb el sentit de desar, i variants de caràcter morfològic, quan mostraven la vitalitat de determinats sufixos en determinades àrees. El resultat de tot aquest procés, quantitativament parlant, és aquest. És a dir, el DIEC 1 es van incorporar més de 1.700 usos i mots de les diferents àrees del domini lingüístic.
Per tant, aquestes dades sí que són un reflex del que us havia dit abans, d'aquella voluntat clara d'incrementar la presència dels diferents parlars en el diccionari normatiu. I, per tant, quantitativament, el DIECU representa un pas endavant significatiu. Això pel que fa a la selecció. Pel que fa al marcatge, la secció filològica va decidir prescindir en el DIECU de la marca D dialectal. Bé, de fet, el criteri aprovat per la secció diu, i que podeu veure en els documents de la secció filològica 3, el criteri diu literalment, pel que fa als dialectalismes, en principi, segons un acord de la secció filològica, no hi ha una marca especial per indicar-los. Però en els casos en què es tracta realment de mots d'àmbit reduït que per alguna raó s'han inclòs en el diccionari, se n'indicarà aquest caràcter restringit abans de la definició. La conseqüència d'això és que s'elimina la marca D punt dialectal i es mantenen aquelles marques integrades en la definició en expressions com en algunes contrades, en certes contrades, en determinades contrades. Concretament, aquest tipus de marca apareix 123 casos. Quins mots duen aquesta marca? Doncs, fonamentalment, són variants lexicals emprades en una zona petita del domini lingüístic, per exemple, Justet per Armilla, d'Eivissa, o Brés, cistella en forma de bressol per transportar verdura, de la Vall d'Àneu. Llocs molt petits i aquí llavors porten aquesta marca en algunes contrades. També duen aquestes indicacions variants que en una zona del domini lingüístic tenen un significat diferent del que tenen en l'àmbit general. El cas típic de Panís, que en una àrea determinada que denomina una determinada gramínia tot l'àmbit lingüístic i a més és la denominació del blat de moro en una part del domini lingüístic. I finalment també variants que tot i ser habituals i prestigioses en la varietat en què són vives, són percebudes com a incorrectes o com a castellanismes en altres varietats. Per exemple, el cas de dos per dues o calcetí per mitjó. I també hi ha, encara dins del marcatge, un reducte molt petit de mots que porten una indicació molt concreta del punt on es fan servir de la localitat o de la zona, que són, jo crec que aquests són els dos que hi ha. Lligallo, que diu a la regió de Tortosa, i Badiu, que diu a la Cerdanya. Pel que fa al tractament lexicogràfic que la secció aprova, hi ha dos criteris fonamentals. En primer lloc, es decideix que la major part de variants territorials s'havien de definir amb una remissió a la forma més estesa. Per tant, frontera amb remissió a façana. I en el cas de dos geosinònims en què un és una forma simple i l'altre és una forma sintagmàtica, la definició perifràstica s'havia d'introduir a la forma simple i la sintagmàtica hi havia de remetre. Per tant, en el DIEQ com en el Fabra tenim una presència important de les diferents varietats de la llengua i també com en el Fabra una mínima part d'aquests usos porten una marca de variació territorial explícita. I ara passem al DIEC 2. El DIEC 2, la secció filològica va iniciar aquest projecte amb la idea que el DIEC 2 havia de ser una revisió simplement del DIEC 1. Per aquest motiu no hi va haver una acció específica, sistemàtica, per a la selecció i el tractament de la variació territorial. Tot i això, en el DIEC 2 sí que es van incorporar alguns mots de diferents àrees del domini lingüístic. Quines van ser les vies d'entrada d'aquests mots en el DIEC 2? Doncs en primer lloc, les propostes que les oficines lexicogràfiques havíem anat recollint d'ençà de la publicació del DIEC 1. D'acord? Havíem anat recollint tot allò que es publicava i les propostes de millora, d'addicions, tot això ho anàvem recollint, ho anàvem classificant i això va ser una font de variants territorials. Val a dir que moltes d'aquestes propostes procedien de membres de la secció filològica. Això és una llista, una mostra. L'altra font o l'altre camí d'entrada de les variants territorials en el DIEC 2 va ser la proposta per un estàndard oral de la llengua catalana de morfologia. Vam detectar que en el DIEC 1 no havíem incorporat tots els usos que hi havia recollits en aquesta obra de la secció filològica i en el DIEC 2 els vam incorporar tots. La tercera via d'entrada de les variants territorials van ser els especialistes que feien la revisió de la nomenclatura, especialment dels especialistes que revisaven àrees de les ciències de la vida.
aquelles àrees en què conviuen termes molt especialitzats amb mots que són també del lèxic general. Llavors, hi va haver especialistes que van fer propostes d'addició d'usos del seu propi parlar, com són aquests que veieu aquí. I, finalment, la quarta via d'entrada de les variants territorials en el DIEC 2 va ser el govern d'Andorra. Aquí hi va haver un fet que va determinar que entressin uns quants usos propis del català d'Andorra, i és que el govern d'Andorra va enviar al president de l'Institut una llista d'usos del català d'Andorra amb el prec que s'incorporessin al DIEC, a la segona edició del DIEC en aquell moment en curs. La secció va mirar aquella llista i en va fer una tria. Què va triar la secció? Quina mena de mots va triar d'aquella llista? Doncs, en primer lloc, mots que designaven realitats pròpies del Principat d'Andorra, com aquests que veieu. Cot, multa, que antigament era imposada per un consell andorrà per l'incompliment d'un deure. Donja, embotit fet amb la carn del coll del porc, típic d'Andorra. Pedral, registre d'animals de renda que es crien a les explotacions del Principat d'Andorra. I el segon tipus d'usos que es van seleccionar són aquells que no eren exclusius del català d'Andorra, sinó que eren propis de tot el nord occidental, com aquests tres que veieu aquí, Pitabola, Serenalla i Murga. Fins aquí la selecció en el DIEC 2. Pel que fa al marcatge, la secció filològica va prendre la decisió de portar a l'extrem una mica el que ja havíem vist en el Fabre en el DIEC 1, és a dir, en el Fabre tenim poques marques de variació territorial, en el DIEC 1 en tenim menys, doncs en el DIEC 2 es va decidir que s'eliminaven les que quedaven, és a dir, aquells 123 casos que havien quedat amb aquelles anotacions del tipus en algunes contrades, en certes comarques, etc., tot allò es va decidir que s'eliminava. Amb només una excepció, que era l'article salat. A l'article salat sí que es va mantenir la informació en el baleàric i en el parlar salat en registres informals, perquè es va considerar que era molt important que els parlants sabessin que els dos articles convivien en una àrea del domini amb diferents valors. I l'altra decisió complementària és, bé, doncs si ara cap dels usos recollits de les diferents àrees del domini lingüístic no durà marca, cap tipus de marca, doncs potser que diguem en les instruccions de maneig que el diccionari recull molts usos dels diferents parlars de la llengua, però que aquests usos no porten cap marca que permeti identificar-los. I bàsicament és això. Després del DIEC 2 ja sabeu que hem anat fent actualitzacions periòdicament, i en aquestes actualitzacions sempre hi ha algun ús, que és un, doncs un ús propi d'una determinada àrea, del domini lingüístic. I esmento molt de passada que l'any passat vam afegir al DIEC 2 la consulta de les conjugacions verbals. Ho dic aquí perquè bé, és una informació de variació territorial que no hi és des de fa només un any, i és que podeu consultar les conjugacions de tots els verbs del DIEC en els 5 dialectes, en els 5 grans dialectes. És la mateixa consulta que podeu fer des del DIEC i des de les gramàtiques. D'acord? Però bé, com que és d'informació territorial, volia dir-vos que el DIEC hem incorporat això. Bé, per tant, el DIEC 1 i el DIEC 2 sí que representen un avenç important pel que fa a la presència de les variants territorials en el diccionari normatiu, perquè se n'hi afegeixen moltes respecte del Fabre, però quan el marcatge hem anat avançant cap al marcatge zero. I bé, la secció conscient que el marcatge de les variants territorials calia millorar-lo, calia fer un tractament més reeixit, doncs va començar a treballar en el diccionari essencial. Diccionari essencial que vam publicar l'any passat i que representa un canvi important respecte d'aquests dos diccionaris que acabem de veure. Les característiques del diccionari essencial us les explica l'Imma Fradera, que va ser la coordinadora del projecte. Bon dia, doncs a mi em pertoca explicar la variació territorial al diccionari essencial de la llengua catalana, conegut com a DIEC, que va ser publicat en línia per l'Institut aviat farà un any i que va ser fruit d'un encàrrec de l'equip de govern de l'Institut al director de les oficines lexicogràfiques, Joaquim Rafel, l'any 2007. El que inicialment havia de ser una segona edició del diccionari manual de la llengua catalana, publicat per l'Institut l'any 2001, aviat va ser vist com una oportunitat per assajar estratègies de descripció del lèxic més modernes en la línia del que s'havia iniciat
amb el Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana, també dirigit pel mateix Joaquim Rafel. Aquestes estratègies han anat orientades a facilitar i enriquir l'experiència de consulta a l'usuari del diccionari a manera de banc de proves per allò que en el futur pot ser el nou diccionari normatiu concebut i elaborat per l'Institut. El DIEC és una obra normativa. La nomenclatura del DIEC és un subconjunt d'entrades del DIEC i, en paraules del president de la secció filològica, el pròleg del diccionari, hem de dir que no hi ha discrepància normativa entre el Diccionari Essencial de la Llengua Catalana i el Diccionari de la Llengua Catalana. El DIEC acomoda informacions procedents del DIEC, com és natural, però també informacions procedents de la gramàtica de la llengua catalana i de l'ortografia de la llengua catalana, entre altres obres elaborades per la secció filològica. I ha contrastat els usos descrits amb el Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana. Com que és l'obra més recent i menys divulgada de l'Institut, faig un parell de punts breus que situen l'obra. El cabal lèxic del DIEC és tractat amb criteris lexicogràfics actuals. Són característiques d'aquesta obra la diferenciació d'entrades amb criteris purament formals, la diferenciació d'excepcions amb criteris semàntics i sintàctics, l'ordenació de les excepcions per freqüència d'ús, el marcatge en les definicions dels elements extrínsecs, és a dir, els arguments que selecciona el mot definit, la proliferació de les exemplificacions en forma de col·locacions, combinacions freqüents i exemples d'ús, i la inclusió d'informacions d'ús relatives a la morfologia, la sintaxi i la variació territorial o funcional. Més enllà de la definició dels exemples i de les etiquetes lèxiques, en la concepció del DIEC es va preveure des del començament un espai on poder recollir informació que podia ser rellevant per l'usuari, ja sigui sobre la unitat lèxica en tots els seus usos o sobre una excepció en concret. S'han identificat 5 tipus d'informació d'ús. Informació de tipus morfològic indica restriccions al desplegament flexiu esperat per a un mot concret d'una determinada categoria lèxica. Per exemple, un nom que té la flexió singular i plural pot ser que tingui un ús predominantment en plural o, al contrari, que s'usi rarament en plural, o que l'ús en plural o singular sigui indistint i que això no denoti una variació del nombre de l'entitat designada. La informació sintàctica explica particularitats de la combinació de la unitat lèxica descrita amb altres unitats lèxiques, tipus de complements que pot dur i composició d'aquests complements. La informació fonètica informa sobre particularitats en la pronúncia del mot en casos molt concrets en què s'ha considerat útil fer-hi alguna observació. La informació funcional proporciona orientació sobre el registre d'ús a què s'associa una unitat lèxica mitjançant un repertori d'etiquetes com aquestes que teniu en imatge, registre formal, registre col·loquial, llenguatge infantil, etc. I, finalment, la informació territorial que orienta sobre l'abast territorial de l'ús espontani d'un mot, d'una locució o d'una excepció determinada. Sovint una unitat lèxica o una excepció du associada informació d'ús de més d'un tipus i sovint apareixen combinades i indestriables les unes de les altres. Al DIEC, la variació territorial es fa explícita mitjançant dos recursos de descripció. D'una banda, el desplegament de la conjugació dels verbs que formen part de la nomenclatura del diccionari i, de l'altra, la introducció d'informació d'ús sobre variació territorial dins l'article. La funció de desplegament de la conjugació verbal és un recurs que comparteixen, com ha dit la Carolina, els diccionaris en línia, DIEC i DIEC, i també les gramàtiques en línia de l'Institut. Si em poguessis posar l'ordinador, que així es veurà. Aquí podeu veure la consulta de la conjugació del verb sentir a la qual s'arriba des de la consulta bàsica del verb sentir. Hi veieu el paradigma verbal. Apareixen els 5 dialectes del domini català, central, valencià, balear, nord-occidental i septentrional, que són els dialectes que es van fixar a l'acord de la secció filològica sobre el model de llengua de 2010. L'usuari pot definir de bon començament quin dels 5 paradigmes prefereix que se li mostri per defecte quan accedeix a les conjugacions dels verbs. I això ho defineix una vegada i li serveix per cada vegada que entra a la consulta del diccionari. El paradigma verbal es mostra complet, d'acord amb l'opció territorial escollida, però l'usuari també veu directament per cada forma dotada de variants les formes preferents en altres dialectes. En aquest cas estem en la variant balear, però si passem per aquí sobre veiem la variant en central, en valencià, nord-occidental i septentrional.
Aquest sistema fa explícita la variació territorial en l'àmbit de la morfologia verbal. Llavors, per fer explícita la variació territorial en qualsevol altre àmbit semàntic o sintàctic, el diccionari essencial recorre a les informacions d'ús, sovint reforçades amb exemples que contenen algun tret específic de la variant dialectal referida. Per exemple, el verb acuar és un verb que el diccionari ens diu que és espontani en els parlants balears, en balear, i després aquí en un exemple podem veure que s'ha utilitzat una forma... que això és molt sensible. Quan cliques sobre... sobre una forma, et remet directament a l'article de la forma sobre la qual acabes de clicar. Doncs aquí hi ha la forma tenc, que és pròpia del balear, i també aquí, en l'exemple del derivat previsible acubament, trobem la forma de l'article salat ha caigut damunt sa cadira. Bé, l'assignació d'informacions de variació territorial... Ara ja podem tornar a la presentació... Hola? Gràcies. L'assignació d'informacions de variació territorial ha estat contrastada amb el diccionari català-valencià-balear, amb l'atlas lingüístic del domini català, per descomptat, i també altres recursos com el corpus textual informatitzat de la llengua catalana, també el diccionari normatiu valencià i ocasionalment el diccionari etimològic i complementari de Joan Coromines. En l'expressió de la informació territorial, com en la resta d'informacions d'ús, s'ha procurat ser sistemàtic per tal de facilitar després la recuperació de la informació a través de la consulta avançada del diccionari. Així, les etiquetes usades es redueixen a un repertori tancat, la denominació dels dos grans blocs, català occidental, català oriental, els 5 dialectes de referència esmentats anteriorment, més l'algarès, i 2 subdialectes, el tortosí i el català septentrional de transició. Qualsevol precisió territorial inferior als límits d'aquests dialectes o que els ultrapassi parcialment és expressada mitjançant acotacions d'àrees geogràfiques similars a les dels exemples que teniu aquí a la part dreta. Tal com fa notar Nicolau Dols al pròleg del diccionari essencial, el DIEC explica l'extensió dialectal del mot d'una manera que ultrapassa la simple classificació en blocs dialectals. Els exemples que hem triat per il·lustrar aquesta afirmació corresponen a mots que també apareixen a l'Atlas Lingüístic del Domini Català, dirigit per Joan Beny i Lídia Pons, que també és consultable en línia a través del web de l'Institut. Aquesta tria permet posar de costat les informacions de variació territorial introduïdes al DIEC amb les dades dialectològiques que proporciona l'Atlas. A les imatges següents podeu veure a la part esquerra l'article del DIEC i a la part dreta el mapa corresponent del petit atlas lingüístic del domini català. En aquest primer exemple s'il·lustra un fet conegut, que hi ha diversos mots que són exclusius i compartits entre el valencià i el parlar d'Eivissa, per damunt de la frontera entre bloc occidental i bloc oriental, que és aquest cas de Jupetí, mot espontani en valencià i Eivissa, que en el nord occidental i en central, per exemple, anomenem armilla. Un altre exemple, hi ha informacions que palesen un abast territorial reduït o concentrat, com és el cas d'euga, que és un mot del català central. Remet a euga, que és la forma predominant al reste del domini, que és més acostada a la forma etimològica, amb les seves variants ego o ega, com es pot veure aquí en el gràfic del petit atlas a la dreta, les variants que hi ha. Un altre exemple, en sentit contrari, pot presentar un ús estès i dispers. Per exemple, el mot lletuga, la consulta ens diu en valencià, en balear, en algarès, en català septentrional i a l'extrem septentrional del català nord-occidental. Si mirem el mapa, a lletuga li correspon el color lila i veiem que les taques liles estan en el septentrional una mica, en el nord-occidental a dalt de tot, després en el valencià aquí i allà, sobretot el meridional, a Eivissa sí, a Menorca també, a l'Alguer també i a Mallorca compartint amb enciam. Referit a això, observem que en aquests exemples, seguint el DIEC, el DIEC s'ha optat per resoldre el tractament dels geosinònims mitjançant definicions remissives. S'ha triat un dels geosinònims com a cap de la sèrie sinonímica, generalment el d'abast geogràfic més gran o amb més parlants, o bé el més usat per parlants de tots els àmbits en un registre allunyat de l'oralitat.
En aquest cas, el cap de sèrie triat és el mot enciam i els sinònims territorials que conté el diccionari essencial, que són encisam i lletuga, s'han resolt per remissió, com es veu aquí a la pantalla. Amb aquest sistema s'entén que tota la informació i tots els usos del cap de sèrie, en aquest cas enciam, són vàlids i possibles per als sinònims, per la qual cosa en els sinònims no cal reproduir l'exemplificació o bé poden ser resolts amb una exemplificació menys exhaustiva que la del cap de sèrie. Les observacions sovint són vàlides per àrees amb una extensió inferior a la del dialecte o per àrees que depassen els límits estrictes d'un dialecte, tal com es pot veure en aquest grup de geosinònims. Blat de moro és la denominació espontània en català central i a la zona septentrional del català nord-occidental, però a Mallorca la forma espontània és blat de les Índies i en català septentrional i a Menorca blat d'indi. Moresc és la forma espontània al Camp de Tarragona i a les zones limítrofes del Penedès i la Conca de Barberà, i Daxa ho és a les comarques del centre del País Valencià i Eivissa. I finalment, Panís és la forma dominant al català occidental, tret de la part central del País Valencià i... Sí, de la part central del País Valencià, d'acord. Les informacions de variació territorial i de variació funcional apareixen sovint combinades i es complementen. Això és una cosa que ja ha sortit anteriorment. S'observa amb no poca freqüència que un mot o una locució o una excepció que té un ús neutre en un territori determinat, no marcat des del punt de vista funcional, és usat amb una restricció de tipus funcional fora d'aquest territori. Usat originàriament arreu, amb el pas del temps aquest mot, locució o excepció ha anat retrocedint en una part del domini, fins a quedar relegada a un registre formal o a un ús arcaïtzant, mentre que en una altra part del domini s'ha mantingut amb un ús plenament vigent. De les aproximadament 1.300 informacions de variació territorial que estan repartides per tot el diccionari, en un 15% dels casos apareix combinada amb informació funcional. Aquí teniu tres exemples, ja els heu pogut veure, que combinen informació de variació territorial amb informació de variació funcional. Ara, gràcies a la sistematicitat de l'expressió, voldria passar una altra vegada a l'ordinador. Cerca avançada. A la cerca avançada del diccionari essencial permet trobar grups d'articles que tenen en comú una mateixa informació. Per exemple, si el bloc d'informació d'ús d'aquesta consulta avançada, escrivim aquí que ens busqui informacions que continguin l'expressió català septentrional. Op, l'espai. Doncs ens ensenyarà una llista de totes les articles o excepcions que contenen informació amb aquest text. Bé, aquest resultat es pot, com podeu veure aquí, es pot exportar a un full de càlcul o també es pot exportar a un format PDF. Mitjançant una altra manera de cercar informació, informació d'ús de tipus dialectal podria ser a través de les etiquetes de la informació. Jo puc buscar informacions que tinguin informació de variació territorial i també de varietat funcional combinades. Amb aquesta consulta... Perdoneu, un segon. Amb aquesta consulta ens surten les informacions que contenen tant informació d'un tipus com de l'altre i descarta les que només tenen informació dialectal o les que només tenen informació de variació funcional. I la llista, bé, té aquest aspecte que veieu. I ara ja tornaríem al... Exacte. Finalment, per acabar, introduir orientacions de caire territorial entre les informacions d'ús del DIE que ha comportat beneficis evidents i també dificultats i contradiccions. De l'experiència feta en el diccionari essencial, constatem tres idees d'interès. Sembla útil donar informació sobre l'abast geogràfic de determinades unitats lèxiques o excepcions a l'usuari del diccionari pel fet que permet resoldre certa estranyesa que pot ocasionar en un català no parlant un mot o una expressió que no forma part del seu ús espontani de la llengua. Altrament, si el mot o expressió sí que forma part de la seva llengua espontània, l'adverteix del fet que utilitzar-lo pot generar certa estranyesa en el seu interlocutor segons quin sigui el dialecte d'aquest.
Les informacions sobre variació territorial, lluny de restringir l'ús, donen explicació a l'usuari del perquè d'aquesta estranyesa i li permeten, com a emissor del discurs, confirmar la tria lèxica o desistir-ne en plena consciència, segons les seves necessitats o intencions comunicatives, i com a receptor ser capaç de descodificar completament el discurs amb la informació de caire territorial associada si escanyar. El recurs de resoldre el tractament de geosinònims mitjançant definicions remissives, com hem vist en el cas de Lletuga, té dos efectes no del tot desitjables que ja he insinuat. Transmet una imatge jerarquitzada de la tria lèxica, perquè es pot interpretar que el cap de sèrie que conté la descripció és preferible als geosinònims resolts per remissió i afavoreix una descripció menys extensa en els geosinònims, que són definits mitjançant una remissió i es concentra l'exhaustivitat de la descripció en el cap de sèrie. I per acabar, afinant les informacions territorials, requereix fer un esforç suplementari en l'elaboració del diccionari, tant en la descripció de les unitats lèxiques com en la il·lustració, i demana disposar d'un bon nombre de fonts de referència que ofereixin el contrast d'informació dialectal fiable. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passarem, doncs, a la següent intervenció. Continuem jugant a la casa, diguem-ne, a casa, amb Mercè Lorente i Josep Martínez. Ara ens posaran la projecció, però per anar avançant, si mireu, jo estic molt content, una, de veure la sala tan plena, moltíssimes persones connectades i que ens seguiu amb tant d'interès. I de l'altra banda, ens sentiu bé? Sí. I de l'altra banda, si mireu el programa, quan el vam dissenyar, vam intentar de plantejar una estructura que anés d'un gran paraigua teòric, ho veieu, la visió diacrònica que ens ha oferit el doctor Beny, la part diacrònica, la part del paraigua teòric ens l'ha fornida a Miquel Àngel Pradilla, la part diacrònica l'heu vist, és el doctor Beny, i a continuació, baixant al detall dels diccionaris vigents, la part immediatament anterior als diccionaris vigents. I a nosaltres, a Mercè Lorente i a mi, que ens correspon una responsabilitat enorme, que és la de codirigir el futur nou diccionari, us hem de parlar del futur diccionari, és a dir, de la criatura. I ho farem tan ràpidament com podrem i tan clarament com podrem. Molt bé, a veure, això per passar és, Albert? Sí. Molt bé. Abans de començar, començaré pel final. És a dir, les conclusions de tot el que volen contar-vos. El que volen contar-vos és que el futur diccionari, el nou diccionari de la llengua catalana, es fonamentarà sobre tres grans pilars. Ho diré així sintèticament, com si fossin binomis, allò que estudiàvem matemàtiques, binomis, trinomis, perquè després anireu recuperant la informació a mesura que avançarem. Està fonamentat el projecte sobre la idea de és un diccionari orientatiu, si ho dic així més suau, si voleu ho dic més fort, és un diccionari normatiu, vol ser un diccionari normatiu. Serà un diccionari en què hi haurà molta descripció. Apuntem cap a un diccionari, per exemple, com a símptoma de la descripció, si tenim un diccionari que està a l'entorn de 800, perdó, de 80, 70.000, jo era optimista, 70.000 entrades, probablement arribarem al 100.000, 120.000. Això depèn també dels recursos. Diuen que hi ha papers carxofes, no? Doncs depèn molt dels discursos. I l'altre té un objectiu final, que és apunta no solament a la descodificació i la comprensió de textos i de sentits de mots aïllats, sinó també a la producció de textos. Ara ho veureu, això com aquest trinomi, és a dir, orientació, descripció i producció. Després, un diccionari que té molt en compte la gestió de què? La gestió de la variació. És a dir, assumim la variació. Això no és una novetat, ja ho heu vist en el viatge històric que se'ns ha fet. No? Però sembla que el nou diccionari, això de la variació, en pren consciència directa. Ara ho veureu. I a més, la variació vista en el conjunt de l'idioma. I a més es planteja més, ho veieu, més l'accés de la variació al diccionari i després també de l'accés de l'usuari a la variació. Per tant, té molt a veure com reproduirem, com representarem, com es veurà aquesta variació. Això ens ho explicarà després Mercè, que ha preparat, no vull fer spoiler, veureu, ha preparat una mena de prototip molt, molt embrionari, però que pot fer-vos una idea de què estem parlant. I finalment, tot això es recolza sobre un concepte que també ha introduït Miquel Àngel Pradilla, que és el concepte de la competència multilectal.
us mostraré una foto molt bonica, que m'ha costat una estona de trobar, la idea de l'iceberg o de l'iceberg de la competència lèxica. Després baixarem els exemples. Partix de la idea que en realitat tots els parlants de totes les llengües saben més d'un lecte, el propi lecte, el lecte del poble del costat, ho veurem després en exemples. Us quedeu en aquests tres fonaments? Molt bé. Comencem directament, aniré així molt de pressa. Com heu vist, es tracta de fer un diccionari, els objectius i les característiques de la nostra obra, fer un diccionari de nova planta. Això de nova planta sé que sona dimonis, però es diu així en la tradició lexicogràfica, de nova planta. És un diccionari nou. És un projecte en història, no cal que ho expliqui, perquè ja ho heu vist. Des del Diccionari General de la Llengua Catalana, el DIEC 1, el DIEC 2, el Diccionari Descriptiu, la criatura més recent fins ara, que és el DIEC, ja heu vist com funciona, que ja està obrint-nos el camí, encara hauria d'incloure una obra molt important que s'ha produït i s'ha publicat i que ha dirigit el doctor Beny, que és l'estàndard lèxic, que encara fa més evident aquest ventall de la variació. No és un tema nou, això de la variació. Des de quan se'n parla del diccionari nou? Jo vaig entrar a l'Institut d'Estudis Catalans i permeteu que personalitzi en el 2005. I segons l'històric de documentació se'n parlava des de quan es preparava el DIEC 1, no el DIEC 2, sinó el DIEC 1, va de molt enrere. I en realitat ja estava en la ment de Fabra quan parla del seu diccionari com un canemàs. Ho recordeu? Allò tan famós, el canemàs de diccionari? Molt bé. És un diccionari innovador. Què vol dir que és un diccionari innovador? Home, que vol posar-se al dia des del punt de vista lexicogràfic, ara ho veureu, des del punt de vista lexicogràfic, de tècnica lexicogràfica i d'accés a la informació i tractament de la informació. No es tracta de ser més moderns que ningú, no va d'això. Va de posar al dia el diccionari a la societat contemporània. És un diccionari funcional. Funcional per què? Perquè, home, habitualment les persones quan recorren el diccionari molt sovint recorren per veure com s'escriu una paraula, si de cas com es pronuncia, si mira els exemples pot inferir el règim verbal. Clar, però internet és ple d'altres diccionaris a banda dels diccionaris normatius. Per què? Perquè les persones necessiten ajuda per a produir i entendre textos. Va més enllà de la pura funcionalitat de com s'escriu un mot o què vol dir un mot. Un diccionari funcional. Fer un diccionari de referència per a tots els parlants. Diccionari de referència, diccionari normatiu i per a tot el domini lingüístic. Us poso una petita anècdota. Jo no he jugat a això, al paraulògic, se'n deia. Recordeu la polèmica que es va muntar, molt alimentada pels mitjans, pot ser, etcètera, però de persones del català central que escrivien una determinada paraula i no els l'admetia. Ho recordeu? Clar. I vaig parlar amb un col·lega de l'institut i em deia, clar, això ens passa a valencians i a balears, ens passa constantment. No constantment, però ens passa molt sovint. Clar, quan a algú li passa això, que no troba una paraula seva de tota la vida, de cada dia, al diccionari, pot tenir diverses reaccions. Pot dir, ah, el diccionari no l'han fet bé. Aquestos de l'Institut no treballen bé. Aquestos de l'Acadèmia Espanyola, què fan? No es guanyen el jornal. Una, no és un bon diccionari. Dos, aquest diccionari no és el meu. No és el meu, perquè les coses que jo dic no hi són. I això ho deia ma mare, això ho deia la meva àvia, això ho diu tothom al meu poble o a la meva comarca, és un menjar que em menja tota la vida i és l'emblema nacional de la meva comarca. Com és que jo no veig això al diccionari? No és el meu diccionari i de rebot, metonímicament, per connexió metonímica, no és la meva llengua. Perill. I tercera, això que parlo jo no és prou bo perquè siga el diccionari, perquè hi ha la idea que el diccionari és com l'Olimp. Les bones paraules són les úniques que poden ser el diccionari. Hi ha enquestes i estudis fets sobre això, i podia citar-ne, però aquestes tres respostes no són les que pretenem. Pretenem anar una mica més de tot allò, superar tot això. I finalment, el cinquè objectiu té a veure amb aquest binomi que us he avançat. Era un trinomi, ara és un binomi, perquè el 4 en realitat és el 5. És la idea de trobar l'equilibri entre la descripció i la prescripció. Mercè ha preparat un exemple meravellós d'un concepte, a tots us agradarà el concepte, però és un concepte molt bonic i que compta centenars de variants. A casa meva, mon pare és de la mateixa comarca d'un lloc i ma mare d'un altre, ma mare ho diu d'una manera i ma mare d'una altra. No faré d'espoiler. Totes les variants, ja les veureu, de tot aquest concepte, que són moltes i molt interessants, totes han de ser al diccionari, totes han de ser al diccionari de la mateixa manera. Hi haurà uns nivells de tractament de la variació? Punt 5. Vaig bé?
Sí, molt bé. El diccionari continua. Mireu, tot el que diré, això no ho he advertit, tot el que direm està fonamentat en el document més important que tenim aprovat en la filològica, que és el document de fonaments. És a dir, no faré volar coloms, ni diré coses que no les tenim aprovades. Quan estarà en procés ja apareixerà. Bé, la idea de composicionalitat, el doctor Beny ens ha presentat una gràfica que em sembla que era molt bonica i que m'estalvia de recordar el concepte de composicionalitat. En quin sentit serà composicional el diccionari? En el sentit que els 5 dialectes han d'estar adequadament representats al diccionari. Clar, el problema el tenim en l'adverbi, adequadament. Això com resoldrà? Criteris, evidentment, haurem de fer-los, i a més no farem com Fabra, no farem com el mestre, els haurem de fer explícit, els haurem de discutir, els haurem de provar. Que reforce la cohesió de la llengua. És a dir, aquest equilibri entre diversitat i unitat. Això de la diversitat, si de cas, si voleu, quan parlaré de l'iceberg, faig referència a això i us posaré exemples que vosaltres mateixos lligareu en la vostra pròpia experiència lingüística. Són elements antitètics? No. El que ocorre, com ens ha explicat Miquel Àngel Perdilla, que vigilem. Si basculem massa cap a un costat, fa la impressió que estem imposant un model. Si basculem cap a l'altre, dificultem molt la construcció d'un estàndard. I què vol dir això d'un estàndard? Que les persones puguen fer la seva vida en la llengua. I això implicaria des de la publicitat, el lleure, que això funcionés també en català. No cal que insistisca perquè des ens ho han explicat molt bé. L'objectiu en això de la composicionalitat és que els parlants perceben que aquest diccionari també és meu. Acabem d'aprovar una paraula, us parlo d'una experiència directa. Clòxina. Com és que clòxina no era el diccionari DIEC? Clòxina. Els que sou valencians m'entendreu, i pot ser que els tortosins també. No la teníem al diccionari, la tenim en altres sentits. La teníem en altres sentits, tot i que musclo també es diu al País Valencià, no pensem. Això també és el que vol trencar el diccionari, els estereotips. Que això que heu vist, que Daxa siga també de les Illes Balears i que això es faça veure, trenca prejudicis, trenca fronteres, trenca estereotips. Molt bé. Va bé, no? En el document de fonaments que acabo de citar, hi ha un apartat 4 que és un apartat fantàstic. I trobo que com més el llegim, més veiem que estàvem en estat de gràcia quan el vam aprovar. En la comissió, en el grup de treball que va redactar el document, en la comissió que ho va aprovar, comissió de lexicografia i després en la secció filològica. El punt 4 ens diu que el diccionari ha d'estar basat fonamentalment sobre això de la metàfora del pal de paller. El pal de paller del diccionari quin ha de ser? El lèxic compartit, el lèxic que diem tots, que ens identifica, que taula, cadira, home, dona, finestra, això indubtablement. L'apartat A, això ho compartim tots, això no tindrem problemes. No? Però no solament això. Què ocorre, per exemple, el concepte d'ésser humà de poca edat, permeteu-me l'expressió així una mica pedestre, a les Illes Balears, que jo sàpia, actualment en diuen el lot. No és això, i ho escrivim en la examinada. El català antic deia arlot, deia la forma originària, és un germanisme d'una història interessantíssima, que ara no és el cas, però ells aquest concepte l'expressen en aquesta paraula i no en diuen una altra. Aquest tuercle que ens va vindre d'Amèrica, els valencians ho diem en una paraula que van manllevar segurament els murcians o els manxecs, que és la criadilla alterat en criadilla, és l'otòfona històrica en espanyol. D'acord? Molt bé, una metàfora meravellosa, encara que manllevada de l'espanyol. La major part dels valencians diem creïlla, d'altres també diuen patata, pataco, pataca, etc. Bàsicament és creïlla. Què passa en aquest vocabulari fonamental en què una sola varietat és que això només ho diu d'aquesta manera? Això és de tots. El diccionari partix d'aquesta idea. Això és patrimoni compartit de tots els catalanoparlants. Ara entrarà en joc això de la competència multilectal que vol afavorir el diccionari. Després ho veureu. Aquests dos elements són el nucli dur del diccionari. Però, clar, partim d'una noció de l'estàndard ampliat. I això em sembla que el vas encunyar tu, permet-me que et senyali, Teresa, el concepte d'estàndard ampliat. Em sembla que en els treballs preparatoris aquest binomi va partir de tu i em sembla que és un binomi útil. Perquè no és l'estàndard
No, no, és l'estàndard ampliat. Què significa que treballem sobre un estàndard ampliat? Doncs que tot aquest vocabulari que heu vist durà una marca o un comentari, ja ho veurem, això ja arribarà el moment que ho decidirem, de connotació positiva, és evident, com per exemple lèxic compartit, lèxic comú, lèxic de tots, patrimoni col·lectiu, com vulgueu. Perquè el que pretén és, home, és que el pagès l'ha de dir arribar, però també diem aplegar, i això ve dels orígens de l'idioma, això ha de formar part d'aquest repertori, per exemple. No? Molt bé, el que ocorrerà és que per a uns parlants això és lèxic actiu, i ara ens n'anem al gel, i per a altres parlants serà actiu, lèxic passiu. No m'agrada parlar lèxic actiu i passiu, perquè quan estem comunicant no estem mai passius. Quan em dius escombra, jo he de fer l'esforç d'entendre que és esforç. Encara que jo no digui escombra, que diga granera. M'agrada més una idea de, no és meua, és de Cabrera, Moreno Cabrera, que parla de la competència sintètica i l'analítica. Quan tu parles, en la teua modalitat de la Segarra, permeteu, que singularitza d'Albert Turull, jo em posen en moviment per a anar analitzant què estàs dient-me tu. Comença per sintètica, no, volia començar per analítica. Analitzant què estàs dient-me tu. Traure, dividir el que estàs dient, què entenc i què no entenc. Però després jo puc arribar a fer l'esforç d'incorporar coses que tu dius, part sintètica, al meu repertori. Siga, utilitzeu un concepte o l'altre, suposa que l'iceberg ens pot ajudar. Això és una metàfora molt coneguda i molt antiga. És a dir, la competència lèxica la podem classificar des del punt de vista de l'ús. Com més baixarem a les profunditats de l'iceberg, i observeu que té més davall l'aigua que per damunt, més ens apartem de l'ús quotidià. No? La punta de l'iceberg seria el lèxic que fem servir cada dia. I aquí ho reduïs a uns quants milers de paraules o menys. No? Com més anirem baixant, es tracta de lèxic que, home, jo puc identificar, puc entendre què diuen. Jo quan sento algú de Valencià Central que diu pimentó, sí, l'entenc, encara que jo no dic pimentó, jo dic pebrera. No? O que diuen abadejo, jo entenc que això és el meu bacallà, etc. O quan mon pare, atenció, mon pare diu roig, ma mare en tenia vermell, sent de la mateixa comarca. O un dia pernil i l'altre dia cuixot, o l'altre dia carena i l'altre dia vora del marge. I puc estar molta estona dins una mateixa comarca. Perquè la noció de competència multilectal no és una cosa abstracta i que és un objectiu al qual hem d'arribar, no. És que la realitat és aquesta. La realitat és que ja tenim graus de competència multilectal. Igual que tenim graus multilectal. Això també afecta els registres. Puc entendre diversos registres. El que passa que la jornada parla de la qüestió dialectal. No? És a dir, el nostre dia a dia, segur que sou capaços, si jo dic així, d'entendre'm. Però és que, de fet, al sud del País Valencià sabem que els catalans diuen sortir. Observeu que ho acaba de dir. No sabem que bona part dels valencians també ho diuen. O que el meu avi era capaç de dir surt, en sentit originari, en sentit intensiu. S'entén aquest concepte? Veureu que la representació lexicogràfica que us presentarem té a veure en aquesta idea. Clar, direu, això ultrapassa les nostres possibilitats, perquè això de la competència multilectal fomentada té a veure amb la presència de la varietat en el paisatge. Clar, perquè si l'estratègia és amagar la varietat, ningú arribarà a prendre la varietat, ningú sabrà que part del domini lingüístic no diu blat, diu forment. Clar, una altra cosa són les funcions d'un senyor que té una fàbrica de blat i vol vendre blat i vol publicitar el blat. Home, haurà de recórrer les formes més generals perquè li va la pela, no? O, bé, no vull allargar-me en exemples, però molt interessant que puguen semblar-los. Em sembla que això, sí, el que estava dient-lo és, però si el diccionari ja partix d'un canvi de plantejament, un canvi de filosofia, estarem fomentant, per exemple, que en l'escola hi hagi presència de totes les varietats, que es treballin textos de totes les varietats, que això, que el programa de cuina de la TV3 hi hagi una persona de Tortosa, o que, etc, etc, etc. Bé, a la vora d'aquest nucli dur del diccionari important, hi haurà, per això dic que el document aquell és un artefacte molt important i està aprovat per la filològica, mireu si
implica un procés de reflexió i de canvi de plantejament. Hi haurà un apartat 5, que és el punt 5, és que el tinc a la memòria, en què s'incorporarà lèxic que no complix ni el criteri A ni el criteri B. Però és un lèxic que té molta capacitat de, en deien de prestigi, que té prestigi en la comunitat sociolingüística, en la comunitat lingüística concreta. Entenem-nos que és rellevant, que té a veure amb... penseu, quan Fabra incorpora el verb, és que l'he estudiat últimament, el verb copsar al diccionari, l'incorpora perquè el veuen, se'l troba en Verdaguer, i Verdaguer l'havia, això que feia Verdaguer, que anava captant paraules, però això era d'un territori molt restringit. Observeu què ha ocorregut. Al final, i la llista és llarga, Colón en va fer una en els anys 70-80, nosaltres tenim un projecte en què estem ampliant molt aquesta llista. Lèxic, que ara és patrimoni general, perquè per què no ha d'entrar lèxic que és el xató? El romesco? Lèxic que en principi està adscrit a la terra en un sentit molt, molt físic, s'ha incorporat al diccionari i això té un efecte molt important des del punt de vista de la identitat, de qui sóc jo, jo sóc el que menja això, el que s'entén. Bé, sereu pensant, i això què significa? Que tot entrarà al diccionari? Criteris, elaborarem criteris, no patiu. Després també hi haurà una part d'incorporació de material terminològic, això serà motiu d'una futura jornada, i evidentment lèxic que ja no està en ús però que les persones poden necessitar, terminològic vol dir lèxic d'especialitat, el punt 2. I el punt 3, lèxic que pot ser ja està... ja no és usual, però te'l trobaràs en una novel·la del segle XIX, te'l trobaràs en un fraseologisme i que, per tant, el diccionari ha d'incorporar. Estic acabant ja tot això. Les funcions del diccionari ja us he avançat, tant codificació com descodificació, ajudar a produir textos. Això implicarà, per exemple, oferir la sinonímia i la xarxa de mots en què un determinat mot està connectat, no solament el camp lèxic, per aclarir-nos, no? La idea és posar-nos en la pell de l'usuari. Ja sé que és molt difícil, pràcticament impossible, per tots els que treballem en el diccionari són per ciutadans d'aquest país. Per tant, la idea és ajudar... A veure, els diccionaris tradicionals confien en la competència no solament comunicativa, sinó també lingüística de l'usuari. I ja t'apanyaràs, llegis l'exemple i ja veuràs quin és el règim. Home, això, no. La idea del diccionari és, a través de marques i de comentaris, bàsicament de comentaris, fornir la informació. Això ja ho fa, en bona mesura, el DIEC. És un diccionari plantejat cooperativament, en el qual puguem participar tant en l'elaboració com en el finançament, com en el marcatge de criteris, la nostra institució, l'Institut d'Estudis Catalans, la secció filològica i altres institucions que s'hi puguen sumar. Bé, les remissions, elements innovadors. Les remissions no es faran al sistema clàssic, granera, escombra. Encara que no tot el que es diu en escombra pugui dir-se en granera. Home, eixir, sortir. Home, no estàs facilitant bé les coses en aquest sentit. Per què? Ens ho ha explicat Imma claríssimament. Imma Ferrer claríssimament. Genera una imatge jerarquitzada. D'acord? A més, no és econòmic. Estàs fent més saltar d'un lloc a un altre. Per tant, observeu que he posat geo entre parèntesis. No solament els geosinònims, sinó en general la sinonímia. Hi haurà vincles textuals i evidentment el que us he avançat és sinònims i xarxa de mots. He d'anar més de pressa que estic consumint molt de temps. Els comentaris de quina mena seran? No cal que us digui, si veieu us dono 10 segons i us llegiu. És que serà més ràpid, és a dir, molta. Això que vol dir, ja ho heu vist que ho han fet en el DIEC, una estandardització dels comentaris. Com direm els comentaris, com direm les coses, les mateixes coses sempre de la mateixa manera. Evidentment hi haurà vincle en les altres obres normatives de la institució, la visualització de la flexió verbal, de la flexió nominal. És un diccionari que es farà aprofitant, fixant-se en els usos. En lexicografia, a mi em van ensenyar una expressió que em fa molta gràcia, i és allò de la metodologia hidràulica. De fonts, anar copiant un diccionari de l'altre diccionari. Una font copia d'un altre diccionari, metodologia hidràulica. Home, clar que ho farem, perquè tenim la B de l'ex, la teniu així baix, la B de l'ex, ho veieu? La B de l'ex, que és una... que possiblement s'hauria d'ampliar, però no solament això, partirem evidentment del corpus textual informatitzat de la llengua catalana, s'ampliarà el lemari del DIEC,
Quines seran les fonts? Comentàvem, no? L'Atles General, l'Atles Regionals, molts dels aquí presents són autors de monografies meravelloses i d'atles regionals interessantíssims i aprofitabilíssims, repertoris de lexicografies territorials, diccionaris d'àmbit comercial, ja han fet alguna mena de conveni. Evidentment, ho he apuntat perquè ho he dit de paraula, però tot això s'ha de sotmetre a filtratge a través de criteris. I bé, el diccionari serà innovador també pel punt 5, que és probablement la part més interessant de tota la nostra intervenció. Bé, una prevenció d'entrada. Moltes gràcies per ser aquí. Per tant, no simplement diré bon dia perquè no podem perdre més temps ja. El que avui ensenyarem són unes mostres prototípiques del que anem, d'alguna manera, sobre el que anem reflexionant de cara a una futura visualització, un futur prototip del que serà el diccionari. Per tant, no és el prototip del diccionari, no vol dir que serà així. Jo he fet una mena de simulacre per mostrar com quedaria afectada aquesta reflexió que estem fent amb una visió alternativa, amb una representació alternativa davant d'un criteri que ja hem plantejat, que és la desaparició sistemàtica de les remissions d'una a una altra. Llavors, us ho he posat en tres casos. Hi ha un primer cas, una paraula que dèiem que té moltíssima variació en el territori, tombarella, no? Com hauríem de veure això? La idea és que els parlants, quan vegin l'entrada del diccionari o l'accepció, vegin la variació, sobretot que vegin marcat en aquestes... Jo he jugat amb els colors, no sé si al final els dissenyadors informàtics tot això ho podran repensar, però en tot cas, dèiem, les formes que són compartides amb aquest criteri, que o bé són formes compartides per més d'un dialecte o bé que són prestigioses en un dialecte, aquest 4A i 4B que he comentat abans, doncs s'haurien de veure d'entrada. Per tant, encara que jo cerqui tombarella, perquè és la forma pròpia de la meva varietat, que jo vegi en aquella manera entrada aquest element, aquest lèxic passiu, que jo no utilitzo, però que hauria de conèixer com a parlant d'una llengua comuna. Aleshores, bé, aquí hem jugat amb el color, també veieu que hem jugat doncs, a la possibilitat d'afegir-hi so o d'afegir-hi d'altres informacions. Per exemple, doncs, esclar, en comentari, tal com està previst, encara que considerem que volantí sigui una forma compartida, una unitat lèxica compartida per tota la llengua, cal explicar doncs, que és la variant originària de part del valencià, que ha esdevingut de referència a tot el País Valencià. No era originàriament la de referència a tot el País Valencià, ara ho és. O, per exemple, doncs que Cucavela és la variant pròpia del Balear. No? És a dir, aquesta mena d'informacions l'ha de tenir a l'abast l'usuari quan cerca una d'aquestes tres formes, però sempre veurà la informació amb una definició comuna, en principi, amb exemples adients a cada un dels casos, i després fixeu-vos que aquí ens hem imaginat, simplement ens hem imaginat, totes una sèrie de variants que també les tenim recollides, s'ha de veure si finalment, em sembla que ha dit en Josep que aquesta entrada tenia més de 100 variants, no? Evidentment no les entrarem totes, és un diccionari de referència. El més important és representar el lèxic compartit. També farem una selecció, segons els criteris, d'algunes variants que també tenen una presència textual, amb domini lingüístic doncs, comprovat, etc. I en aquest cas, doncs, per exemple, ara ho entro tot, però fent clic a la informació o als comentaris de cada una, doncs, podríem veure que Capbussó és en part del central, que Capgirell és en part del central, que Capitomba és en part del nord-occidental, etc. Aquesta és una possibilitat. Però què passa si jo, que tinc un marit de Maials, li poso el que diu ell, Capitonya? Doncs, és clar, jo hauria de trobar exactament el mateix, però en alguna banda hauria de dir perquè ell no marxi, és a dir, el que no podria ser és que el diccionari el fes fora. Això és una de les coses que volem evitar. Quan una persona busca, cerca una forma que és la pròpia del seu parlar,
l'hauríem de redreçar, en tot cas, a les formes seleccionades, segurament amb algun missatge. Aquesta és una forma local, les formes amb distribució més àmplia són aquestes, alguna mena d'informació perquè ell no pensi allò que dèiem abans, no? Ni jo parlo malament, ni aquest no és el meu diccionari. Aquest és el meu diccionari i m'orienta. I en aquest cas, doncs és clar, vol dir que darrere de Capitomba tenim moltes variants del nord-occidental, Capitom, Capitonda, Capisonda, Capitonya, que potser no seran en el diccionari, però que s'hi centren en el cercador, tant de dur allà on hagis d'anar-hi. Això ja ho fan alguns diccionaris quan t'equivoques escrivint. I alguns ja rectifiquen i d'alguna manera et donen la solució bona, encara que hagis picat malament. Però això és una part programable per la informàtica. El que no és tan programable són variants d'aquest tipus que no són per errors, sinó que són usuals. No? Aquest és un primer cas que hem volgut exposar-vos, primer per fer veure que la idea és que el lèxic compartit sigui visible amb tota la informació, amb els parlants. Una altra cosa és que el que hagi entrat només vulgui veure Cucavela i només s'interessi per la definició i els exemples de Cucavela, però en principi tindrà en el fons tota aquella informació que volem transmetre-li, la variació que és de tots. Un segon cas, una paraula polisèmica com moll. No? Clar, què podríem trobar? Doncs trobaríem el que és propi de la majoria de diccionaris. Tenim una entrada amb una sèrie d'accepcions semàntiques, numerades, doncs, part comestible d'una fruita, el peix, la infraestructura o l'adjectiu. No? Imaginem que el que fem és anar cap a l'adjectiu. Ens trobaríem una mica amb la mateixa situació. Aquelles formes que es consideren 4A i 4B, és a dir, lèxic compartit, marcades d'alguna manera amb les informacions que corresponguin, amb les informacions, en aquest cas, dialectals, que són les que avui ens hem proposat de mostrar. No? Balear, o usat una part del valencià, Menorca. Una de les coses que també estem rumiant és, per exemple, no preveure que l'usuari del diccionari ha de dominar les sigles, per exemple. No? I llavors la tecnologia ens permet, doncs, fer primer comentaris molt més explicatius, però també ens permet, doncs, fer, si són etiquetes, lèxic compartit mateix, doncs ben desplegables, ben clares. No? Vull dir, LC què és? Lèxic comú, lèxic compartit, poden ser moltes coses. Doncs que vegin clarament què volem dir en allà. Doncs aquí, com veieu, les definicions ara són tretes de diccionaris ja preexistents, per tant, ja ho tenim aquí. Aprofito aquí per mostrar-vos dos elements també que hem anat donant-hi voltes aquests dies. A part de la connexió, que ja la tenim en els diccionaris actuals, de connectar amb els altres diccionaris, amb el descriptiu, amb el DIEC, amb el CETIL, la PDLEX, és a dir, el diccionari del Cuber Moll, amb diccionari de sinònims o amb el TERMCAT, amb el que seria el portal de terminologia d'aquí de l'Institut, el CIT. És a dir, a part d'aquestes possibilitats, una possibilitat també seria en aquelles variants que sí que són recollides al Petit Atlas o a l'Atlas, poder anar directament a veure també la informació. I després aquí us hem posat en forma, gairebé no es veu, d'una mena de, així es veu millor, d'una mena de graella, tot una cosa que ja molts diccionaris ja estan treballant, amb molta dispersió, és a dir, això ja en tot cas ja en altres seminaris ja en parlarem, no? Que són les paraules relacionades. Quan ens mirem els diccionaris actuals, en aquest calaix és un calaix sense fons, perquè aquí hi ha de tot, un calaix de sastre on poden haver-hi sinònims, hiperònims i sinònims, paraules de la mateixa família, lexemàtica, pot haver-hi coses diferents. Aquí s'han d'establir criteris i veure quina mena de vocabulari o de relacions amb altres unitats lèxiques que no siguin estrictament les variants geolectals volem mostrar. Un tercer cas, el cas de formes que, com cercar, doncs ens trobaríem amb aquesta dicotomia que ja la tenim en els diccionaris, no? La idea seria tenir-les al mateix nivell, totes dues, però amb els comentaris, que en aquest cas són comentaris
que ja hem vist en algun exemple que ens ha mostrat l'Imma Fradera en el DIEC, no? Els parlants que normalment entren a buscar usen cercar en registres formals. Bé, són orientacions d'aquest tipus que ha d'ajudar el parlant en qualsevol moment. Aquesta seria una tercera mostra. Però el que volia, doncs, bàsicament amb aquests tres exemples, era mostrar-vos diverses reflexions, no? La primera és com representem aquest lèxic compartit. No l'amaguem, intentem que sempre hi sigui present, visual. La manera de marcar-ho, abans dèiem etiquetes, comentaris, ja heu vist la possibilitat, ja he dit que les etiquetes el més transparents possibles i ajudada, a més, ajudades per els colors, la mida de la lletra, tota aquesta mena de qüestions. La segona qüestió, la hipertextualitat de tota la pàgina, no? Una hipertextualitat millorada respecte del que tenim en els diccionaris actuals. Una hipertextualitat que ens dugui a d'altres recursos, com ja tenim ara, però que ens dugui a més recursos, com ara podrem disposar. I després, per una altra banda, la presència també selectiva d'aquestes variants, com hem comentat, que són més restringides, amb els seus comentaris també, filtrades, òbviament, per criteris o de freqüència o de documentació, això s'ha d'establir els criteris de selecció. I l'altra cosa fonamental que us plantejava amb tot això era, a part de tenir aquesta visualització general, doncs fonamentalment, ara no sé què volia dir, volia dir una altra cosa, però s'ha anat alçant al cel. Bàsicament, doncs, com us deia, és només una proposta. És una proposta on nosaltres anem ara anar pensant com s'hauria de veure la pàgina, trencant algunes dinàmiques, què hauríem de trobar-hi. Evidentment, serà una pàgina complexa. El que no voldríem que fossin pàgines que ens adrecessin amb la idea del paper cap avall, cap avall, cap avall, cap avall. Això ho hem d'evitar. Per tant, serà molt important la part de disseny gràfic. Vol dir que jo el que he posat aquí són algunes idees, no es tracta del disseny definitiu. Però la idea fonamental que us volia transmetre és aquesta, no? Com representar aquest lèxic compartit, com fer notar els parlants que som davant de la mateixa llengua. Hi ha una cosa molt important que la que em deixava, que era aquest tema de com accedir a la variació. A la variació hi accedeixo pel que jo sé, per la meva variant, quan faig una cerca, em trobo la variació, però a més hi puc accedir encara que la meva variant no hi sigui representada i amb informacions, de manera que cap cerca d'un usuari l'expulsi del diccionari, que vegi clarament que el diccionari és el seu i que és un diccionari que el fa aprendre, a més, moltes coses, no només les que cerca, sinó moltes altres que es trobarà allà a la primera pantalla i de manera molt gràfica. I només això. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Jo crec que ens podem permetre, si convé, prescindir del vermut, però dedicar 5-10 minuts a fer una mica de col·loqui. Sí, no sé si serà possible per les cadires, però s'entén que farem col·loqui sobre totes les intervencions del matí. Sí, Ribes? Sí, sí. Et portaran el micròfon. Jo, en primer lloc, us vull felicitar perquè, a més, en la filosofia estic totalment d'acord. Em sembla un encert. El que passa és que també us voldria transmetre, jo com a eivissenc, que em sent molt preocupat avui. Molt més que abans d'arribar. I ara us explicaré per què. Si a Eivissa aneu a un parc, en el parc de Sagraduada, on hi ha molts nens jugant, i aneu allí i dieu aquesta nina avui fent una cucavela a l'hora baixa o a l'hora baixa, s'ha covat, la majoria de la gent no us entendrà més que nina. I hora baixa ho entendran per allò de l'iceberg, que és una paraula que encara que a Eivissa no s'utilitza, la coneixem, l'entenem. Què vull dir amb això? Avui he vist en algunes diapositives que parlàveu, en alguna diapositiva es parlava del subdialecte del tortosí, per exemple. Ho he vist en dues diapositives. En una altra es parlava del septentrional de transició, que em sembla molt bé. El que passa és que dic, ostres,
i es parla del balear, i sent que les Balears tenim mallorquí, menorquí i eivissenc, per Eivissa i Formentera, que es parla pràcticament igual, no es poden fer els tres subdialectes i remarcar la variació? Perquè mireu, els tres exemples que he posat són exemples d'avui. Tots tres balears. Jo no m'identific. No són eivissencs. Ni Cucavela, que deim cap gireta, ni Hora Baixa, que deim tarda, ni quin era l'altre, ja no ho record. Bé, què vull dir amb això? Que trob que s'hauria de fer un esforç, ja ho vaig dir un dia en una filològica, que trob que aquesta generalització de posar balear moltes vegades és incorrecta, perquè només correspon a Mallorca, sobretot, de vegades també a Menorca, però moltes vegades no correspon a Eivissa. Avui mateix en els mapes que hem vist que procedeixen de l'Atles del domini lingüístic, ja es veia que la variant que s'utilitza a Eivissa és la que correspon a València moltes vegades. Per tant, crec que s'hauria de fer un esforç per totes aquelles formes que posen balear. Ja sé que això és feina encomanada de més, però crec que valdria la pena que miréssim, tenim dos membres que som eivissencs de la filològica, mirar-ho i comprovar que siguin balears realment. Perquè si només són de Mallorca, val la pena posar Mallorca i especificar-ho. I alerta, perquè no val el diccionari d'en Moll i d'en Alcover. En Alcover era mallorquí, en Moll era menorquí, coneixen òbviament molt millor el lèxic de Mallorca i Menorca i moltes vegades hi ha paraules que si les mirau en el diccionari Moll o Alcover Moll, veureu que posen mall, ment. I Eivissa també, però no ho saben. Per tant, és en el doble sentit. Hi ha un punt d'esperança, també ho vull dir. Vull dir, hi ha preocupació, però també hi ha un punt d'esperança. Perdoneu que m'allargui. Ja acabo. Que ha estat quan en Josep Martínez, que sé que té una sensibilitat especial perquè tota la variació s'hi recull, li agraeix, ha dit el de Daxa. Daxa, compartit País Valencià i Illes Balears, quan només que jo sàpiga es diu Eivissa i Formentera, Mallorca i Menorca no. Per tant, això em dona un indicatiu, allà diuen blat de moro a Mallorca, em dona un indicatiu que s'entén que quan es parla de paraula compartida o lèxic compartit per dos grans dialectes, no s'entén que hagi de ser necessàriament a tot el territori. Per això dic que és un punt d'esperança, però crec que val la pena filar més prim amb això de balear. Si em permets contestar-te en nom dels dos, jo m'he deixat de fer una prevenció. Quan he dit això, simplement són primeres idees de com podríem representar, hi ha una segona prevenció que no he fet, que no he dit, que era que les dades d'aquests casos que jo he exemplificat no són dades del nou diccionari, són dades de diccionaris ja preexistents que hem adaptat, eren casos ja detectats a la Comissió de Lexicografia com a casos de variació complexos i per tant doncs, hem reproduït aquí el que ve de treballs anteriors. Però no oblideu una cosa, en Josep ho ha dit al començament, és un diccionari de nova planta. Què estem fent en aquest moment? Bàsicament, aquest primer any ens hem centrat en la variació geolectal i això vol dir que estem treballant buidant atles restrictius, monografies, estem bàsicament buidant moltíssimes obres. Amb aquest buidatge tan important, això ens permet afinar molt més. I això és el que ens permetrà representar la futura nomenclatura de manera adequada, o almenys amb les dades que tindrem a les mans. No? Ara, a partir d'aquest buidatge, doncs, establirem criteris de selecció. I la presència en certes obres, en els corpus, el fet de trobar, localitzar, i a més aquí intervindreu no només els membres després de la Comissió Lexicogràfica, sinó del ple de la secció filològica i sobretot esperem que tots els que veniu per poder revisar tots aquests materials. Però és un diccionari de nova planta, per tant, no copiarem en aquest sentit el que ja teníem, sinó que estem revisant la variació per poder, sobretot perquè el principal repte per nosaltres és establir què és 4B i què és 5A. És un dels reptes pràctics més difícils. No? Per tant, ja hem pensat que un dels seminaris que potser haurem de fer és fins i tot aquest concepte de prestigi, no? Que també ha canviat. Avui, quan em parlava en Miquel Àngel Pradilla, és clar, depèn de la situació, del context en què estem parlant d'estandardització i de representació de la variació territorial en l'estàndard, també té a veure amb això,
quina és la noció de prestigi quan tens un model més estàtic i quina és la representació de prestigi quan tens un model molt més dinàmic, amb molta més variació, amb llenguatge col·loquial, amb els mitjans de comunicació, amb l'escola, etc. I, per tant, aquest és un tema també que haurem de visualitzar molt bé per decidir quin és el lèxic compartit que marquem d'una determinada manera. Però que estigui tranquil, que com a mínim ho podràs revisar. No sent. Sí. Jo, si he dit que DACSA es diu a les Illes Balears, demane perdó. Perquè és que acabava de dir el mapa i jo em dedico a la història del lèxic, un zero. Si he dit això, un zero. Perquè en dieu unes quantes més de valencianades. No? I nosaltres, en la part de la Marina Alta, alguna diem mallorquinada, però en realitat no deu ser mallorquina, en alguns casos és ibicenca. A veure, hem donat l'estructura que hem pensat que havien de donar a les ponències i el temps que hem previst per disposar. No ho dic per ser una excusa de mal pagador, és que hauríeu de veure les tones de material que s'està despullant. Hem begut d'una bibliografia dialectal molt important, que hem esporgat per llevar les coses que no eren de lèxic, eren de sintaxi, de morfologia o de fonètica. Així tot ens han quedat, em sembla que superava 600 títols. Però, clar, això arribava fins a l'any DNU. Del DNU ençà s'han publicat no sé quantes tesis. Us poso un exemple. Gràcies a la tasca que ha fet Pere Navarro, estàs amagat allà, Navarro, a la Rovira, doncs té apamat totes les comarques meridionals del Principat i, a més també, les del nord del País Valencià. Allò està sistemàticament despullat, gràcies a la feina impagable de l'equip que tenim allà, que dirigeixen les persones que tenim allà. No? Se'ns escaparan coses? Segur. Per això esteu els que esteu en l'Institut d'Estudis Catalans, perquè després revisareu aquesta feina. No? L'Atles Lingüístic del domini català, doctor Beny, doncs això serà una font impagable, però no solament això, jo us he dit també els atles regionals, els lèxics territorials, les Illes Balears encara no els ha tocat, no patixis que els tocarà. Estem acabant en el Principat, després veniu vosaltres i després, perquè ningú diga que hi ha interessos de part, l'últim que farem serà el País Valencià. Però si he dit que DACSA es diu a les Illes Balears, disculpeu-me, és una heretgia.